Bona tarda a tothom. Benvinguts al bloc de la tarda. Jo em presentaré, soc Victòria Bassa, soc de l'associació Monumenta, de propietaris de castells i edificis catalogats a Catalunya. Aquest any, enguany, estem fent el 25 aniversari i aquesta jornada l'hem muntat conjuntament amb els altres col·laboradors. Forma part del programa que fem. Bueno, a continuació, parlaran diferents propietaris de masies. Les dues primeres són precisament socis de Monumenta. Parlarem de nous usos, d'experiències concretes, parlades en primera persona i d'apostes de futur. En primer lloc, us presento a la Belinda Parres, propietària de l'Avenç de Tavernet, que parlarà de 20 anys picant pedra, quan les pedres enamoren. Jo us parlaré d'un projecte que fa 20 anys, sembla que avui fa... que hi ha moltes coses que fa 20 anys, no sé què va passar fa 20 anys, però érem uns altres, això segur, i l'economia també. Doncs, i hem posat el títol de Quan les pedres enamoren i 20 anys picant pedra, que sembla que es mosseguen els dos títols, no? Perquè per un costat hi ha un enamorament, que és molt necessari, i els 20 anys picant pedra és potser el que no t'esperes. I els 20 anys picant ferro fred, encara menys, no? El ferro fred també costa més que la pedra i també hi ha moments de ferro fred. En primer lloc, donar gràcies a l'Assumpta Serra per pensar en nosaltres. Ens agrada molt presentar el projecte i que ens conegueu de primera mà i de Monumenta, que fa poc que ens coneixem, que també estem molt orgullosos de formar-ne part. Començarem pels orígens de l'Avenc. L'Avenc era una masia solitària sobre els cingles de Tavertet. Parlaré també de territori, perquè el títol d'avui, Masia i territori, és molt, molt important. I com s'ha dit abans, una de les preguntes que feien era i els pagesos què? No? La gent de pagès què? I realment l'Avenc era un cas típic d'una masia on la pagesia ja no hi podia, no es podia sostenir. Era una masia molt gran, pensat per 15 o 16 o 20 persones. Estaven censats al segle XVIII, 17 adults, que vol dir 30 persones, perquè hi havia molts nens també, segurament. I aquesta casa doncs, la portaven, i les terres la portaven moltíssima gent. I a poquet, fins a arribar a la decadència del 1950, més o menys, que és quan s'abandona la casa i queden les portes tancades. Aquí, simbòlicament, veiem unes portes totalment tancades d'una masia doncs, extraordinària, sense pagesos. I el territori sense pagesos, això sí que és molt important recordar-ho, no és res. Ja podem anar fent segones residències i turisme rurals i el que sigui, però si no hi ha la pagesia, jo penso que ens hem perdut, no? S'hem equivocat. Aquest és l'estat l'any 97, fa exactament 20 anys. Nosaltres no sé com ens van enamorar. A vegades dius, si fos ara, potser em faria més por, no? Però aquesta és la sala, aquesta que l'Assumpta Serra deia, la projecció del segle XVI és fer una sala, és el moment que la gent estan orgullosos de l'economia d'aquell moment, i la sala és el lloc formal on més o menys ensenyes tot el que tens. Doncs aquesta sala, a poc a poquet, havia anat perdent les fustes, quedava encara la font aquí, amb la cara del bisbe Galzerà Sacosta, que és el bisbe de Manresa, que els va tallar l'aigua al segle XIV, doncs, nascut i fill de l'Avenc, que n'estaven orgullosos, allò que diem, eh? A vegades el conflicte per un és l'heroi d'un altre, no? I aquí era una persona molt, molt poderosa al seu moment. Galzerà Avenc Sacosta, es deia. Va agafar el cognom de la mare, Sacosta, perquè era noble, la mare, i era de les Planes d'Hostoles. I aquí tenien la seva cara, no es veu ja, perquè aquí està molt erosionat, però la cara del bisbe i de la boca surt aigua. I ell, precisament a Manresa, els va privar de tenir aigua. O sigui que té gràcia la cosa. Nosaltres, els orígens, és mirar la casa, mirar l'estat de la casa i començar a somiar. Primer mirem la història. S'ha de dir que en Quim i jo, com a pares en aquell moment de tres fills i molt més joves, doncs no sabíem res ni d'arquitectura, ni de pagesia, ni de turisme. Jo era mestre d'anglès i en Quim tenia el seu negoci de construcció.
i de materials de construcció més aviat. Llavors aquí se'ns presenta aquest projecte i comencem a mirar la història i ens donem compte de seguida que la nostra presència és és una petita part, no som ningú. Pot semblar en aquell moment que ets algú perquè has pagat doncs, una quantitat per una ruïna i de cop i volta ets propietari d'una cosa, però això dura 3 dies. No? I llavors comences a pensar què és el que tinc aquí, no? Quina responsabilitat. I que, a més, la història doncs, ha format aquella casa i el territori i els pobles del voltant i que aquelles ruïnes tenen certa importància. O sigui, no pots entrar com aquell de... Aquí faré una casa molt més maca de la que és. Primer, mira-te-la, estudia-la. Aquí veiem l'última senyora que va viure, la veieu aquí al mig, davant de la llar de foc. Aquestes senyores i aquestes persones eren importantíssims, no eren ni amos, aquests eren els masovers. Les cases s'aguantaven gràcies als masovers. Els amos venien un dia a menjar pollastre. I gràcies a aquesta gent les cases no queien. El moment que ells marxaven, és curiós, eh? El moment que marxa la calor humana i animal, això que dèieu del bestiar baix, la casa comença a caure. Ja no té raó de ser. I el nostre gran repte era buscar-li una raó de ser. Vam reflexionar molt, vam picar moltes portes. Una de les poques persones que em va contestar amb les meves... No hi havia l'email encara, eh? Tot era a base de cartes. De les poques cartes que em van contestar va ser l'Assumpta Serra. Molta gent ni contestava i llavors no sabies massa per on tirar. L'actitud, vam començar a pensar en una actitud ecològica. O sigui, el que dèiem abans, que lo lògic és seguir el que s'ha fet sempre. La masia ja és molt lògica per si. Ja té una raó de ser, ja és ecològica, no cal inventar coses. El respecte i la cura del lloc, el sentit comú, que a vegades l'oblidem, el saber escoltar, que només cal mirar al voltant nostre que el poc que escoltem. El creure en la causa, que això hi ha moments que hi creus molt, llavors hi ha moments que per raons diverses comences a flaquejar, no? I després tenir molta, molta, molta paciència, cosa que jo no en tenia gens. Eh? Jo era la persona menys pacient, potser era el meu repte, aprendre a ser pacient. El pare d'en Quim li deia que eren les sabates massa grans i el meu pare em deia que era un pou sense fons. O sigui, que no és pas que tinguessin pares que diguessin feu, que us ajudarem, tot el contrari, i tenien raó, en part. Llavors hi ha el romanticisme de la ruïna. Entres en un territori, jo sóc forana, no? Sóc anglo-catalana, penso ara, no? Però sóc anglesa d'arrels. Llavors sóc de fora. En Quim és de Manlleu i estem a Tavertet, puguis o no som del poble. I aquestes ruïnes s'han vist sempre i s'han estimat sempre com a ruïnes, des dels anys 50. Llavors és com una mica com una església, que la gent hi va i fan els seus entrepans, tornen a marxar, però és una mica intocable. Llavors entres en uns terrenys molt sensibles, també. Perquè la gent, segons com, o tots nosaltres, segons com, ja ens agraden les ruïnes, que no es toquin. El que no pensem a vegades és que quan entra la decadència, finalment no quedarà res. I després hi ha moments de molta solitud. Això que us deia de les cartes incontestades, de les trucades, de l'administració, que no és un diàleg. Això que trobem a faltar ara, la falta de diàleg, doncs és el mateix. Envies una sol·licitud i al cap de molts mesos t'envien una negativa. No? No t'envien. Potser ha canviat. Però no t'envien una solució o una possible solució, sinó una negativa. Ja ho torno a pensar. Jo vaig ser regidora un temps de Tavertet, una mica més endavant, per ajudar el poble, perquè és un poble molt petit, i recordo concretament una trucada d'una gent que acabaven de comprar una petita finca i van trucar mentre jo hi era. I ho agafa l'arquitecte municipal i diu, què voleu? I no sé què, no sé quants devien demanar doncs, el seu projecte, no? Diu, en tot cas, presenteu. Clar, això amb una gent, per això abans he pensat en aquest senyor amb aquesta pregunta, amb una gent que tenen un petit projecte, que estan començant, o que són de pagès, això de presenteu, què vol dir? Aviam, què vol dir per la persona del carrer, presenteu? Per la persona que està al despatx, és molt fàcil, eh? Presenta-m'ho per escrit. Però per aquella persona moltes vegades és el final
del projecte. Penseu que moltes vegades en lloc d'un part és un abort, que abans hem parlat d'ajudar a néixer el nen. És una llàstima avui per altra, perquè tenen motius més importants, que no hi hagi ningú de l'administració, però és molt, molt important que qualsevol espurna d'iniciativa sigui acompanyat fins al final. Fins al final, eh? O sigui, que no quedi res pel camí. Jo he vist molts, molts projectes, perquè la gent t'ho venen a explicar, que s'han quedat pel camí. Doncs hi ha moments de la solitud. Hi ha moments que estàs davant del projecte, tens la llum, aquesta que dèiem, no? Que entra perquè el que va fer la casa va pensar molt bé que la llum entrés bé, però en canvi no saps què has de fer per tirar endavant. Què ha de ser aquesta casa a partir d'ara? No podia ser casa de pagès? No, perquè s'ha abandonat. No tenim prou terreny, tampoc. En aquell moment teníem 4 hectàrees i mitja, que era la mínima per segregar una finca. Ara ja som 25. Ara ja podria ser. De fet, ja som pagesos ara. Però en aquell moment no podíem ser pagesos. Què pot ser? Turisme rural? No sabíem res de turisme. I a l'Ajuntament ens deien, en tot cas, aquesta, no la toqueu. No la toqueu, la casa. No podeu fer-hi res. I si voleu tocar, sol·liciteu, presenteu. No? Però som molt tossuts, en Quim i jo. Ens hem ben trobat, no? En aquest sentit. I a més, quan estàs al camp, aquests que hi viviu al camp, moltes vegades et trobes sol a nivell humà, però et trobes molt acompanyat a nivell de bestiar, no? I aquí poso bestiar, doncs, molt curiosa, que moltes vegades no pensem. A l'esquerra tenim els petits ocells, bueno, que estan al niu encara. Això és fotografia pròpia d'aquests nius que pengem als arbres. Doncs, si vas amb molta cura, es poden baixar, pots mirar dintre, i en aquest moment ja hi havia 5 o 6 que ens confonien amb la mare. Ja obren la boca a punt. I després les aranyes, que sempre hi són, que ens trobem també amb el turisme, que moltes vegades ens diuen, ai, una aranya, treu-la, treu-la, mata-la, et diuen, i diem no, la traiem. Ara tenim una parella especial per agafar-la sense matar-les, no? Però, o sigui, també formen part d'aquí. I vulguis o no, almenys a mi, eh? No, ja direu vosaltres, però almenys a mi em dona molta força, doncs, aquests éssers vius que sempre hi han set i no saben de papers, i no saben de burocràcia ni política, i viuen més tranquils que nosaltres, i ens omplen de joia. Llavors, què ens ha portat aquest enamorament? L'enamorament, en el nostre cas, doncs, ha estat constant, sí que hi ha moments que han aflacat els ànims, però a poc a poc hem anat construint un nou concepte de benestar, un nou concepte de turisme, perquè el que sí que vam veure, que amb 4 hectàrees i mitja d'aquell moment, en principi, no podíem fer de pagès, per tant, havíem d'obrir el turisme. I vam començar poc a poquet. Vam fer les 4 casetes que havien estat estatges pels animals com a casetes de turisme rural, amb un concepte diferent de client, diferent, molta gent ja l'havien descobert, però nosaltres buscàvem un client que no que substituís el camp, diguéssim, per la ciutat, sinó que realment vingués a escoltar el camp i a conèixer el camp i viure dins del camp i que fos autònom també. No ens hem dedicat mai als menjars, perquè d'aquesta manera tampoc som esclaus del lloc. I això ens ha donat també un benestar propi com a família. És un projecte fet mica en mica, dia a dia, i picant pedra, i com us he dit abans, a vegades ferro fred, durant 20 anys. I en algun moment, doncs, vam començar a trencar esquemes. Tots coneixen aquí, entre la meva part més anglesa, no, d'arrels. Tots coneixem la dita de Shakespeare, no?, que deia que tot el que brilla no és or. Aquest és com més aviat negatiu, és allò, ojo, ull, no te'n fiïs d'aquella persona, no te'n fiïs d'aquell projecte, tot el que brilla no és or. Nosaltres el vam com girar i buscar, doncs, trencar esquemes, i per il·lustrar-lo hi ha aquest petit fragment de Tolkien, de l'escriptor del Senyor dels Anells, que era una persona que valorava molt les llengües petites, com el galès. Pel seu temps era, doncs, poc valorat, i després va ser el gran escriptor del Senyor dels Anells i el Hobbit, no? I va fer, en un moment donat, va fer aquest escrit, que és que tot el que és or no sempre brilla. I no tothom que vaga va perdut. L'ovell que és fort porta vida, i la gelada a l'arrel profunda
no hi arriba i en queda curt. És una traducció feta meva, o sigui, si hi ha errades, perdoneu-me, però l'he fet així molt lliure, perquè més o menys sonés bé també. Però és aquest concepte de que a vegades veiem una ruïna i sembla que no tingui cap valor, veiem un concepte que no sabem de què va i més aviat donem l'esquena, i en canvi, si escoltem la masia i veiem que allò sempre hi ha estat i sempre s'ha portat d'una manera, sempre s'ha viscut d'una manera i si s'ha abandonat és degut a unes circumstàncies econòmiques, podem tornar-li a donar vida. O sigui, no perquè s'ha abandonat vol dir que no té futur. Aquesta és la masia. I aquí faig servir, perdoneu-me, aquesta paraula, procés. És molt important, també va ser un procés molt més petit, però la lletra petita a vegades no la veiem quan comencem una cosa. I la lletra petita és allò que et vas trobant perquè no saps de què va. El 97 comprem el mas abandonat, fem un aixecament de plànols i excavacions amb dues noies que estaven a final de carrera i ens van prestar doncs, el seu any sabàtic per fer l'aixecament de plànols visquent a casa nostra. Llavors va ser un moment d'aprendre tant nosaltres com elles. Un cop amb l'aixecament de plànols i excavacions ja sabem la casa de què consisteix. Restaurem les casetes i el mas durant 2-3 anys. Això vol dir plànols i permisos. Del 2004 al 2005 construïm el garatge soterrat, que pot ser un concepte molt, molt raro quan ho estàs fent. I de fet la gent no els hi va semblar molt estrany perquè has de fer un gran forat per després tornar-lo a tapar. No, sembla com molt poc lògic. Però la veritat és que nosaltres havíem vist que amb els Sant Joans que anàvem obrint la casa a la gent perquè veiessin què hi estàvem fent, era com un dia de portes obertes, molt fàcilment s'acumulaven 40, 50, 60 cotxes i es posaven per tot arreu. Una vegada tan a prop de la foguera que quasi bé cremem el cotxe. O sigui, vam començar a pensar en que el vehicle, pròpiament el vehicle, és lleig, no és maco. I la gent que marxen de les grans ciutats moltes vegades estan marxant d'aquests impactes constants que tenim, de miralls, d'olors, del cotxe. I vam decidir, d'una forma molt agosarada, amagar els cotxes a sota. Per tant, aquest prat que veieu aquí davant, aquí encara està intacte, però durant 2 o 3 anys doncs, va ser un gran forat. Aquest forat va ser esllavissades i obres interminables. És aquell moment que penses no acabaràs mai, acabes de fer el forat, plou i tota aquella argila torna a caure a dins, a sobre del mallasso, au, torni, torna a netejar, es fa i quasi impossible. I a més la gent que no t'entén, que diuen aquesta gent què fan, no? Després, del 2007 o 2008, construïm una piscina interior, que també pot ser una cosa vista com a molt estrany, no? Però volíem que vingués gent i pensàvem nosaltres com a pares de 3 fills, doncs quan anem de vacances a l'hivern busquem algun lloc on si fa molt mal temps sabien què fer. I llavors una piscina interior va ser un dels elements que vam pensar que funcionaria i la veritat és que ens continua funcionant molt. Del 2010 al 2013, després de fer un pla especial que ens va durar 6 anys, vam fer l'ala nova. La part nova, que ara ho veureu. O sigui, la masia va quedar intacta, restaurada. Abans parlàvem de com restaurar una masia. La vam restaurar tan bé com vam saber. O sigui, vam fer el tall. Sempre diem en quin moment la restaures, no? Tal com està ara, tal com havia estat fa 20 anys o tal com havia estat fa 200 anys. Nosaltres vam agafar la seva època gloriosa, que hauria estat el segle XVI, i ho vam deixar com hauria estat el segle XVI. Volia dir, bàsicament, treure dobles sostres, rejuntar parets, fer-li doncs, una neteja de cara, bàsicament. Poca cosa més, eh? Bueno, sembla poc. I llavors, la teulada totalment nova, i les finestres, no hi havia vidres, per tant, finestres noves, portes noves, i electricitat i llum. Perdó, llum i aigua, que no en tenia, que vol dir tota la tuberia, que són les venes, o fiocap, fixeu-vos que és com una persona, és un organisme, li vam haver de donar les venes que porten l'aigua i la llum. La llum ens la fem, és renovable. I ara aviat serà el 20è aniversari, o sigui, podríem dir que durant 20 anys no hem parat.
ara tenim els tres fills que continuen amb el projecte. Estem, a més, amb pel camí hem anat trobant socis, no hem estat sempre sols. El 2004 se'ns va donar un premi que vam estar molt contents, la millor iniciativa empresarial de la Diputació, 2004. Després vam fer un conveni el 2007 amb la Fundació Catalunya La Pedrera i ells, aquest conveni consistia que ells compraven 250 hectàrees al nostre voltant i junts protegíem el territori. Allò que us deia abans, que una masia no pot estar sense territori, doncs li vam tornar a donar el seu espai. Després, el 2009, ens vam afiliar a l'Ecolabel, l'etiqueta ecològica europea, i ara fa poquet vam guanyar el Premi de Turisme Responsable de Millor Allotjament Gran. Quan diem allotjament gran, hi ha 18 habitacions o apartaments. Alguns són apartaments, alguns són habitacions. Però la idea és que la persona arriba amb la seva família, sigui una persona, dues persones, quatre persones, cinc o fins i tot vuit o nou. O sigui, tenim espais per totes les possibles variants de què vol dir una família avui en dia. I ens funciona bé. És un total de 46 persones que poden estar allotjats en un moment donat. Els metres quadrats són molts i llavors la gent es troben molt lliures. I aquí acabo. Aquesta és l'última. Molt bé. Molt bé, gràcies. Donem pas a en Joan Botell Serra, amb Mas Caldefitó, estatge per durabilitat d'una masia mil·lenària en un entorn d'interès natural. Mas Caldefitó, això està malament en el programa. Mas Calds, així està ben escrit, perquè no ve de calç, de calcio, sinó de calvo, de calps. I ve de que en el prat hi ha unes calves que són pedres que sobresurten i sobre aquestes pedres es va edificar la masia. Bé, jo, aquesta masia ens prové d'herència i el meu pare ho va comprar sobre l'any 1949, una cosa així. Aquesta masia està al revés del que abans hem parlat, dintre d'una finca molt gran, una finca molt gran que el meu pare va anar comprant finca per finca i aquesta finca va acabar sent de 1.300 hectàrees, que ara jo en regento més o menys 1.000. I llavors n'hi ha diverses de cases a dintre. I aquestes cases de pagès, de les que hi ha, totes són immenses. Són més o menys 1.500 metres quadrats edificats cada masia. I llavors, per mi, realment la masia a mi m'entra a les venes. O sigui, realment crec que els catalans tenim una cosa que ens identifica. Tots, més tard o d'hora, tots venen de la societat agrària. I la societat agrària, la masia, era realment el lloc on la seguretat social estava prevista, estava tot previst amb una masia, i tots el caràcter català, jo diria que ens ve moltes coses de la vida de la masia. Aquí, assaig de perdurabilitat d'una masia mil·lenària en un entorn d'interès natural. Bé, estic en un entorn d'interès natural i la casa, doncs, llavors no ho sabia el meu pare, però després he anat trobant documents i està citada el 948 com una masia important que funda la parròquia. Llavors, on està això? Aquí, la finca de Fitó és, diguéssim, aquesta península boscosa que entra dintre de l'Empordà, de l'Empordà del Baix Empordà. I al mig, aquestes muntanyes, més o menys, tenen 200 metres, o sigui, les cases estan a 200 metres. I estem a 6 quilòmetres de les poblacions, 6-7 quilòmetres de les poblacions. Però sembla que estiguem a 500, perquè quan entres dintre el bosc, tothom li agafen tota la mena de pensaments
I bueno, aquí he posat Empúries perquè sapigueu que estem en un puesto doncs, que realment totes les civilitzacions han vingut per aquí. Un lloc arqueològic màgic. Tenim 26 monuments megalítics dins la finca, el que prova una densa població neolítica. Això no us ho explico, sembla que no explica la masia, però estic explicant la masia, perquè ara vereu quina relació té amb els megalits. Té mines de plata i plom dins la finca, explotades de la protohistòria. O sigui, segurament els fenicis s'emportaven la plata d'aquí. Delimitacions de propietat en forma de badrunes d'època romana que prenen dòlmens com referència. O sigui, badrunes són parets, pels que no ho sàpiguen. I llavors, a l'època romana es va delimitar els territoris de les masies, que llavors en deien viles. Llavors, aquestes delimitacions, curiosament, en aquesta casa i en aquesta finca, agafen com referència dòlmens. O sigui que en època romana, per dir jo on t'arribo, doncs arribo d'aquell dòlmen, aquest dòlmen, aquest dòlmen. Vull dir, una cosa absolutament rara, però perquè veieu que les arrels estan ficades molt fondes. I tot embolcallat per un dens ecosistema de sureda de gran creixement que ho amaga tot, una mena de selva maia que tot queda allà dintre. I a mesura que es va abandonant, allò passes per allà i vas trobant coses. Jo fa 50 anys que porto aquesta finca i bueno, és que realment és com un nen petit. Arribes allà i ostres, què és això? I això d'on t'ha sortit? I ara surt un forn de vidre, i ara surt una altra cosa, i ara una via romana que ens passa per casa, etc. Una sèrie de coses realment impensables. Llavors aquí us he fet un petit... Això és el Mas Cals. El Mas Cals, ara us he fet un petit film, perquè veieu on està. Uns prats al mig de boscos, això és l'Empordà, eh? Això és l'Empordà, i a 6 quilòmetres de Palamós i a 6 quilòmetres de Palafrugell. Llavors aquest mas, aquesta piscineta la vaig fer per incendis, però també la vaig fer doncs, per sucança. Els prats i tot això es mantenen amb bestiar. Amb bestiar primer era meu, després no, i ara anem amb bestiar al dia, però és igual. La casa és aquesta, i és una casa doncs, que té, en aquí, territori no hi podia faltar, era el dia que ens va visitar, i aquí la llar de foc. Aquesta llar de foc, penseu que documentalment té 1000 anys. 1000 anys el mateix foc, el qual aquest foc ha sigut l'escola, amb els avis i els nets, ha sigut tot. A través d'aquest foc ha passat tot. I aquestes cases, a través del foc, van creixent i es van formant. O sigui, no, abans hem vist una masia feta per un senyor bisbe, feta tota el 1500, més o menys. Aquesta no. Aquesta no sabem com era l'època romana, però sí que sabem alguna cosa més tard perquè hi ha documents. Un xic d'història de la casa. 8 dòlmens són referències de partió de la finca, segurament en època romana. No crec que hi hagi una finca a Catalunya que tingui aquesta ni a Espanya. El 948 surt com una de les 6 cases que fan donacions per consagrar la parròquia. Hem aplegat arxiu de pergamins de la casa amb un excepcional capbreu del 1342. O sigui, les cases, les masies, una altra cosa que tenen meravellosa és els arxius. O sigui, com que aquí els remenses vam anar per davant d'Europa en quant a la revolució social dels remenses, dels que treballaven la terra, què va passar? Que quan el remens arribava, allò posava el seu nom a la llinda, posava tot, allò és a casa meva, per primera vegada eren amos d'alguna cosa, i llavors realment tota la documentació que podia acreditar que allò era seu era en allà. Vull dir que realment cada casa, cada masia, té una col·lecció de pergamins impressionants a Catalunya. Uns els han guardat, els altres s'han venut, els altres, etc. Però tothom l'ha tingut. Doncs aquesta la va perdre, però la vaig tornar a recuperar. La vaig recuperar amb un llibreter de vell de Barcelona. I aquest capbreu, bueno, aquest capbreu és una cosa excepcional. En època feudal, pertany a Sant Miquel de Cruïlles i està ubicada arran del Camí Ral. A finals del 18 comencen obres suntuàries a la casa d'Agudes, un nou negoci de suro per taps. Aquí
va passar. A l'Empordà resulta que el xampany, a la Xampany, a Reims, doncs van inventar el xampany. I a la invenció del xampany resulta que era una ampolla de vidre i un tap de suro. I aquest tap de suro, a Reims, no en tenen de suro. Per tant, havien de comprar el suro allà on hi havia suro. I el suro on estava? El suro estava a la Costa Blava francesa, als Pirineus nostres i francesos i a les Landes. I després, ja, llavors, que quan van haver de buscar suro per tapar el xampany, que això va passar el 1670, doncs el 1700 ja va arribar l'onada de què s'havia de vendre suro. I aquestes finques, si una cosa tenien, eren suredes. Les suredes abans les feien servir per flotadors de xarxes i de xarxes per pescar, i de cop i volta, doncs per taps. És clar, per taps això va ser la mina d'or, vull dir, això va ser una mina d'or absoluta. Totes les cases, a partir del 18, van començar a engrandir-se, a fer-se més importants, tot això, i perquè tingueu una idea, al segle XIX, dues de les quatre cases que hi ha a Fitó tenien casa a París, perquè veieu com havia canviat, diguéssim, el... els pergamins. Aquí hi ha un pergamí del 1237 que diu, en aquest tros que tinc per això, Santa Coloma de Fitur, loco vocato cals. Cals, tal com l'escric jo, amb C-A-L-S, la primera vegada que s'escriu en català. Abans era calvos, quan s'escriu en llatí. Santa Coloma de Fitur, el lloc anomenat cals. Dos masos, ara n'hi ha un de mas. I aquí ens parla que en 1237 hi havia dos masos, eh? Llavors, moltes coses de les cases es veuen a les façanes, especialment si no estan arrebossades. En aquesta havia estat arrebossada, però l'arrebossat ha anat saltant, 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 i llavors ens trobem que aquí ja ens adonem compte de que, ara us ho vaig ensenyant, hi ha diferents tipus de pedra. Una pedra dels Clots de Sant Julià, que és una pedrera que només es va explotar al segle X, fins al segle X, perdona. D'aquesta pedrera van sortir Empúries, va sortir Ullestret, el poblat ibèric, i es va explotar fins al segle X. I aquí hi ha aquesta porta, que està feta amb aquesta pedra, allà hi ha un tros de porta anterior a la blanca, que està feta amb aquesta pedra, i aquí aquest davantal i la finestra de sota. Això ja ensenyala que al segle X aquesta casa ja existia, perquè això no es tracta d'una profitalla, perquè a vegades la pedra s'aprofita, es torna a aprofitar i tal. Però aquí no, les portes eren senceres i això estava fet en el lloc. Llavors, per acabar-ho d'adobar, tenim una cosa pels cristians antics, que aquí n'hi deu anar bé, que és el salpàs. El salpàs era una benedicció que es feia cada any, que venia el rector, el capellà del poble, i beneïa la llinda de la porta amb sal i olis sagrats. I aquesta sal quedava allà a la llinda de la porta. Llavors aquesta sal, entre altres coses, menjava la pedra. Llavors resulta que aquest dintell d'aquí, sabem que era la porta d'entrada, almenys d'una casa, perquè això no es feia per allà on entraven les persones, no els animals. Ara per aquesta porta hi entraven els animals, però en una època hi havien entrat les persones. Llavors, tal com hem vist en aquell pergamí, hi havia dues cases. Una era aquesta i l'altra l'altra. O sigui, la casa 1 i la casa 2. I al mig hi havia un portal i un pati. Aquesta casa 1 en conservem la porta i la finestra, i de la casa 2 en conservem la llar de foc, que a l'ajuntar-se les dues cases, aquella llar de foc va ser la llar de foc general, aquella que us he ensenyat abans que havia servit. I després, degut al suro, unificació de la façana el 1770-1801, pedra calcària de Fonteta, que és aquesta blanca tan maca, que amb aquesta pissarra negra fa molt bonic. Això només per parlar de poques pedres, perquè també hi ha granet, hi ha moltes coses, però vull dir, això estava al costat del camí ral, i el camí ral anava de Girona a Palamós. I llavors de Girona a Palamós hi ha granets,
A Girona hi ha la pedra amb nomolites de Girona, que ha servit per alguns graons, etc. Aquí hi ha pedres de tot arreu i saps ben bé que han vingut perquè tenia el camí ral al costat. Com es va emprendre la conservació? Bé, el 1955 la casa tenia família de masovers centenaris, però varen marxar vers el 1960. Allà no va quedar ni les rates. En aquesta època, entre el 50 i el 60, va marxar tothom. Totes les cases de masovers, tothom va marxar. Això és la foto de quan hi havia aquests masovers. És aquesta del 1955. Veieu l'oca empordanesa en aquesta casa, una foto del 1955. El 1966 vaig convèncer el meu pare a fer el teulat central nou el darrer any de la seva vida. Pobre home, va morir el 67, però el 66 li vaig dir, que jo ja sabia que era per mi, li vaig dir, com no facis la teulada, llavors quan m'arribi em trobaré la casa a terra. I pobre home, em va fer la teulada. Això és una foto del meu pare, precisament, abans de fer la teulada nova, i aquesta és amb la teulada nova feta. Però només la central. Veieu que està ensorrat a la dreta, i no veieu l'esquerra, però també està ensorrat. I també aquí, aquest pati, estava en fi, bastant malament, perquè els masovers havien marxat l'any 60, com us he dit. Després van venir uns altres, però que només era com uns guardians més que masovers. I això és com em vaig trobar la casa jo. Jo vaig començar el 68, que va morir el meu pare el 67, des de llavors doncs, em vaig haver d'ocupar d'això. El primer que vaig haver de fer va ser demanar un crèdit per poder pagar l'herència. O sigui que no us penseu que anàvem sobrats. Sí. El 1972 vaig comprar un ramat de cabres i instal·lar-les al pati amb els baixos oberts per restablir el calor animal a la casa i fer pujar un pastor diàriament tapiant finestres altes. Això del calor animal, que ja n'he parlat al dematí, però que després també n'hem parlat a la tarda, és bàsic. És curiós, les cases, quan hi ha calor animal, es conserven. Quan marxen els animals o les persones que hi viuen, és que és immediat, vull dir, comença a deteriorar-se immediatament. I el calor animal és molt important. Això és el ramat de cabres que tenia en el pati aquest central. I això, els rastells a l'entrada i tot això, els rastells perquè els animals poguessin entrar a això. Una cosa molt important, que després d'haver vist tot el dematí que es parlava d'energia i tot això, és que el pis de baix és pel bestiar, el pis del mig és per la família i el pis de dalt és pel gra i els mossos. Vull dir, això era la disposició en aquesta casa, però no és que fos una excepció. Això en aquella zona, baixins. I vers el 1980 vaig jugar-ho a un grup hipi. Els hipis van ser els primers que es van donar compte de que allò tenia un valor, que tenia un valor per viure-hi. I realment el que era difícil era fer contractes amb hipis. Però fora d'això, fora d'això, perquè eren gregaris i no els volien... Però fora d'això, al final, quan vaig lograr que dos es fessin càrrec de tots els altres, doncs va ser una gran cosa. Inclús van néixer un nen, almenys un nen, va néixer dintre la casa a l'ancien règim, l'antiga manera de tenir els fills. Llavors... Aquesta gent valoraven les cases maques, les cases bones, les valoraven, no hi havia aigua corrent, però hi havia la corria per pujar la galleda, i hi havia una comuna i se'ns acabó, vull dir, no hi havia res més. Però aquesta gent em van ajudar molt a mantenir la casa. Aquestes cabres que heu vist ja se'n van fer càrrec també, feien formatges, i, en fi, se'n anaven sortint. I això finalment va acabar que el 1985... Amb la meva dona ens vam veure amb cor de començar la rehabilitació de la casa. Llavors vam crear una nova masoveria a la façana oest en el lloc d'unes quadres malmeses. Aquí a la façana oest veieu que hi ha aquesta quadra que no té teulat i vam dir, bueno, aquí farem la masoveria. O sigui, farem d'una casa, farem dues. Llavors això com es feia? Doncs bueno, vam fer això, vam fer una terrassa que sortís en el pis de dalt i finalment va quedar així. Vull dir, això vam fer aquesta façana oest.
Com que ja us he dit que la teulada principal ja l'havia fet el meu pare, doncs la façana oest ja va quedar amb una masoveria per la casa. Ja va? Sí, bueno, vaig més de pressa. Rehabilitació de coberta de façana est i habilitació del quarto de la columna de la pallissa. Teníem aquesta columna a la façana est, que era la pallissa. La pallissa tenia un teulat molt alt i per aguantar aquest teulat molt alt hi havia una columna que anava fins a dalt. Això ho vaig haver de rehabilitar perquè caia la paret i finalment va quedar així. Rehabilitació interior, elecció de sanitaris, sorpresa, la volta del primer pis, rehabilitació de la sala, electrificació, aigua corrent. Bueno, l'electrificació és solar. Una cosa que vaig tenir la sorpresa és que la volta de la sala, aquella sala era així, i no es veia si era de pedra o no. Aquí vaig fer les proves per saber si hi havia els dintells de pedra o no hi eren, i vaig tenir la grata sorpresa de que eren de pedra. El que més era enguixat. Això ara és així, però és el mateix. Aquí, la volta aquesta flectava, i com que flectava, vaig haver de buidar la volta des del pis de dalt. I llavors, què diríeu que va sortir dintre la volta que pesés poc i que realment servís d'aïllant i tot això? Doncs va sortir suro, perquè estem al país del suro, van sortir panes de suro de l'any 1801, que després de ficar-les en aigua es comportaven igual que les panes normals. Vull dir que, perquè veieu que és un material bo. Inauguració el setembre del 86, vam fer la inauguració, vam penjar aquesta bandera catalana des de dalt a baix i vam fer la inauguració de la masia. Una economia per mantenir la finca, el 1986, lloguer fixe, el 1990, agroturisme a través de Turisverd. Vaig formar una associació catalana que es diu Turisverd a través de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre. Vam formar aquesta associació per poder donar turisme a les masies. El 2006 vaig fer agroturisme i events, ja vaig començar a fer events. El 2014, agroturisme, visites guiades, events i etapa de running. El 2017, visites guiades, events, agroturisme i lloguer fixe. El que va primer és el que dona més, perquè veieu una mica que va canviant l'ordre. I tot l'espai mantingut en ramaderia, primer pròpia i després aliena. Expectatives masia dintre del paratge d'interès natural. L'espai té una alta freqüentació de caminants i ciclistes, però és compatible crear un punt de referència de les Gavarres d'orientació i refresc amb l'ús de la cultura actual? A mi em fa por que passa amb els ciclistes, però si els hi venc un Coca-Cola, allò igual es torna a les planes. Vull dir que, esclar, és una cosa que fa un cert temor de saber a veure com s'ha de fer. I això és més aviat una pregunta al públic, a veure si... El silenci del bosc és i serà un bé cultural cada cop més preuat. Allà és el silenci total, estem absolutament... El serein l'afavoreix i de moment la masia mil·lenària es pot mantenir, habitada al segle XXI, però cal preveure més ingressos per assegurar-ho. L'ein hi ajudarà sense destruir el seu encant i aquí plegut. Molt bé, doncs el següent, Jordi Reixachs, amb la masia Can Morell, a Santa Càndia, Orpí, complex de turisme rural. Bona tarda. Primerament, moltes gràcies per convidar-nos a en Carles Solsona, que és l'arquitecte, i jo mateix, que sóc el propietari, a explicar el projecte de Can Morell, que en aquest cas és un projecte de turisme rural amb unes orientacions molt específiques que ara veurem i que ha suposat una inversió i un remodelament pràcticament molt fort i molt a fons dels edificis. També volem explicar que la recuperació en si de la masia o de la casa, en aquest cas, quin impacte té o quina influència en la recuperació del nucli de Santa Càndia, que és on es troba, que pràcticament havia arribat a un punt de degradació i d'abandonament total. Això és per tirar endavant. El que és Can Morell està composat de dos edificis. Estem situats a la comarca de l'Anoia, al sud d'Igualada,
concretament a la Vall de Carme, un lloc bastant desconegut a nivell de Catalunya, i estem situats sobre l'aqüífer Carme Capellades, que alguns cops n'haureu sentit a parlar, sobretot quan hi ha sequera, sobre la ria de Carme, amb unes deus i amb uns paratges que, quan hi ha aigua, després de l'estiu tot això s'asseca, quan hi ha aigua són magnífics, i també comptem dins el nucli amb l'església gòtica de Santa Càndia, que és conjuntament amb Camp Morell pràcticament el que forma part del nucli. La casa, en aquest cas, perquè estem, cal dir-ho, estem sobre sòl urbà, dins el petit nucli de Santa Càndia, té dos cossos principals. El primer que veiem a l'esquerra, amb les arcades, és el cos que en el seu moment va ser habitat per la família, amb els corresponents mossos, criats, etc., en les èpoques bones, mentre que el cos de la dreta és un cos de tres plantes que mai va tindre un ús d'habitatge, va tindre un celler a la part de baixa. A la planta del mig, en la seva època, va ser la sala de ball del poble, que en aquell temps cada diumenge a la tarda hi havia ball. Ball, amb el poble, per petit que era, hi havia dues sales de ball, la de dretes i la d'esquerres. Aquesta no sé quina de les dues era. I després a la part alta un magatzem de gra i per això. I entremig tota una col·lecció de coberts, antics cups, que en l'última part activa de la masia. A la masia hi havia des dels cups de vi, molí d'oli, engreix de porcs, gallines, etc. Aquesta foto és de l'any 2006, que és l'any en què vam comprar la finca, la meva família i som dues famílies, que són cunyats, i no vam comprar la finca per una motivació concreta de les cases, sinó més aviat per la part rural, i després ens vam trobar amb el que va venir després, que s'ensorraven les cases. El nucli de Santa Càndia, que actualment deshabitat, aquesta foto deu correspondre sobre l'any 1930, una cosa així, sobre aquella època està documentat en alguns llibres excursionistes, concretament un del Centre de Lectura de Reus, que hi habitaven al voltant d'unes 34 persones. També podem observar en aquesta foto que al nucli hi havia més cases de les que hi ha actualment. O sigui, en l'època l'església gòtica estava contornada de diversos edificis contigus, fins i tot un d'ells era l'antic ajuntament, que després amb la restauració que es va fer la Diputació de l'Església els van tirar a terra. L'activitat econòmica de la zona va ser, en el seu moment, al segle XIX, bàsicament tot el tema del vi, va venir la filoxera, i del segle XX l'activitat econòmica principal va ser bé la vinya replantada ja en els paratges més bons, i sobretot també tot el que és l'explotació de pi blanc de cara a el que és a fogots per forns, i sobretot una activitat molt concreta d'aquí, que van ser els forns de calç, que avui se n'ha parlat tant de la calç. Doncs tota la obaga des d'on està tirada aquesta fotografia està molt plena d'antics forns de calç, alguns més primitius, altres més evolucionats, que majoritàriament servien la calç cuita, feien la fornada al mateix bosc, i la servien igualada a la indústria de curtits, que en aquells moments encara no utilitzaven tanta química. Bé, va arribar el gasoll, va arribar els productes químics, i tota l'economia, evidentment, se'n va anar a Norris, i va començar la degradació del nucli i dels habitants fins a l'estat en què aquestes fotos vam trobar nosaltres, en què estava el nucli sense cap habitant. La casa de Can Morell, l'últim hereu Morell no va tindre fills, fins va arribar a un punt ja final que pràcticament vivia sol a la casa, i a més havia sigut una persona
que ara en diríem que sabia viure molt bé, en aquella època en deien un tarambana, que es va doncs liquidar la finca, les cadires, els mobles, perquè doncs, una persona que el seu afició no era treballar, sinó que era anar vivent fins al moment final que li van embargar la propietat. Aquí veiem doncs, espais com a la dreta baix el celler, a l'esquerra la sala de ball que comentava, coberts, etc. Espais també, abans s'ha comentat, espais de porxades utilitzats, cuina, golfes. I amb aquesta situació, sense tindre cap objectiu clar per les cases, doncs ens vam començar a trobar que l'any 2011-2012, d'un dia per l'altre, perquè això es passa un dia per l'altre, arribes un dia allà, un dia dius, ha caigut una viga de la teulada, i arribes el dia següent i us ha caigut la casa. I va així, no? I doncs, un dels dos edificis aquest, doncs, com que diu, un dia per l'altre, patapum, ja ens el vam trobar a terra. A l'altre, l'edifici gran, també van caure dues vigues de la teulada que degut a les voltes de guix van provocar uns esfondraments fins baix, a més de greus problemes estructurals d'esquerdes i altres que tenia l'edifici, ens van portar a una situació límit de dir, bueno, i què fem? Perquè, evidentment, ens van arribar un requeriment de l'Ajuntament que ens va dir o ho ensorren del tot, per perill que caigués al cap d'algú, o ens expliquen algun projecte per tirar endavant. No? A partir d'aquest moment, va ser quan vam idear tirar endavant el projecte que ara explicarem, amb el qual van seguir 5 anys d'usos de treballs i d'obres, amb dues fases, primer del primer edifici i el segon, tots dos que hem pogut comptar amb dos ajuts líder bastant significatius. La idea de negoci que nosaltres vam doncs, abraçar i per tirar endavant ens va venir donada per un company holandès que ha fet també un projecte similar al poble del costat i com passa moltes vegades doncs, són els de fora els que ens han de fer veure aquest país que tenim valors molt interessants i llavors es basa amb el turisme rural, però un turisme rural que, vist des d'aquí, ens sembla que a Santa Càndia estem allà perduts en un racó, però vist des de 2.000 quilòmetres de distància, resulta que estem a costat de Barcelona. No? I clar, llavors, realment, la destinació turística nostra és Barcelona per la persona que ve de 1.000 o 2.000 quilòmetres de distància. Barcelona amb un lloc de qualitat, amb un lloc tranquil, en un lloc que ve doncs, passar unes vacances familiars i que, com a base d'operacions, doncs, s'escapa una estona i se'n va un dia aquí a Rambles, o bé s'escapa una altra estona i se'n va a Sitges, o se'n va a Montserrat, o fins i tot se'n va a fer rafting, perquè clar, si nosaltres agafem, ens anem de vacances i el cotxe, lloguem un apartament, i direm, no volem fer gaire estona de cotxe, com a molt anirem a una hora d'on dormim. Agafem una hora de radi a partir d'aquí, ens podem anar a fer rafting al Pirineu, ens podem anar a Santes Creus, ens podem anar a Tarragona, ens podem anar a Barcelona, i que és la visió de la idea. Però, a més, en el lloc sí que tenim uns valors molt importants, que són el patrimoni i el paisatge que ens cal en aquest moment recuperar. Avui en dia, quan diem patrimoni, no podem dir no podem aïllar una església de la resta del paisatge. Hem de parlar del patrimoni i tot el paisatge que amb un actiu cultural envolta aquesta església. I això és un dels conceptes que avui en dia és més apreciat pel viatger que, a més, que no és com abans que es volia anar a tirar la foto i ja està al costat del monument, sinó que vol entendre, vol participar de la història, vol veure vi, vau parlar amb la gent i és una mica els valors que intentem doncs, descobrir el viatger. Hi ha el concepte de Toscana catalana, és un concepte real que molts dels visitants doncs, ens diuen la similitud que tenim a la zona amb la tan coneguda Toscana. El projecte en si, a part de tot això,
requeria com a edifici uns paràmetres molt concrets, que tingués, sobretot, el concepte de qualitat es basava en els següents paràmetres. Primer, que els espais fossin grans, fossin poques escales, i tots els dos edificis estan distribuïts en 8 apartaments familiars, 5 de 2 habitacions i 3 d'una habitació. Cada un dels apartaments és tot a peu pla i a tots hi ha un espai principal, que és cuina, menjador, saló, i després habitacions i bany. Els espais són, cada un, estem parlant entre 80 i 110 metres quadrats, cada un dels apartaments, tots d'ells grans finestrals, gran llum, en el cas el viatger que ens ve de latituds més fosques, aprecia molt la lluminositat i la vista que té en l'edifici. Després, el concepte de privacitat, si no podem fer un edifici en què tothom quedés amuntegat, es trobés, sortís a fora i tothom es trobés allà a la mateixa taula, sinó que, com veurem després amb les fotos, hi ha petites terrasses, algunes privades d'un apartament, altres separades, en què doncs, el viatger que ve doncs, li agrada molt esmorzar fora, sopar fora i conviure sense, en un entorn de tranquil·litat. I també, doncs, també és important que els elements vistos que hem utilitzat doncs, són intentar recuperar tota la pedra vista possible, fusta, ferro, ferro en quant a baranes i finestrals i també tots els terres de ceràmics. Un altre punt important en el concepte de negoci és l'accessibilitat i l'edifici gran disposa d'ascensor, el qual fa accessible els 5 apartaments més un 6è que hi ha a nivell de pati, 6 dels 8 apartaments són completament accessibles amb cadira de rodes, amb el concepte que avui en dia és un segment de negoci, o serà cada cop més un segment de negoci, no com allò que dir, tinc una habitació per si ve un senyor amb cadira de rodes, no, perquè avui en dia hi ha associacions de gent amb minusvalies que avui viatgen en grup i que tenen poquíssimes possibilitats d'anar en llocs, en entorns rurals, que puguin allotjar-se més en grup. I també s'han tingut en compte en aquest aspecte, una cosa és la normativa sabem que diu moltes coses, lògiques, analògiques, però aspectes molt pràctics, com per exemple, parlant doncs, amb gent amb minusvalia a l'hora de fer les obres, hi havia una persona que ens deia, diu, si feu finestres, feu-les fins baix. Diu, perquè els que tenen cadira de rodes, per moltes finestres que hi hagi, si no són fins baix, com si no hi fossin perquè no veiem res. Són detalls d'aquests, doncs, importants en aquests segments de turisme. Aquí unes quantes fotos del resultat final. Aquí ja he comentat que pràcticament les obres que ara també comentarà més en detall el Carles doncs van ser molt totals, en el sentit que això, per exemple, és aquesta foto és la sala de ball que abans hem vist. Això és aquell celler que hem vist. Això és una terrassa privada d'un dels apartaments, amb el castell d'Orpí i unes línies d'alta tensió que aquest matí comentava aquí davant. Aquest és els que estan a sota la boquera abans, el porxo. Aquí en casa, aquella cuina que hem vist, aquí s'han pogut conservar les vigues antigues. Un jacuzzi que avui tothom li agrada. Aquí també s'ha conservat tot el que s'ha pogut. I la piscina, avui en dia, si no tenim piscina ni internet, no cal que obrim la porta. Internet no va ser fàcil aquí en el fons de la vall, però avui en dia les famílies que arriben amb canalla d'entre 10 i 20 anys, si al cap de 5 minuts no han aconseguit la clau d'internet, ja quasi que no poden respirar. Doncs són diferents espais i sempre intentant
doncs, recuperar tota la pedra vista. En resum, i ara em remeto doncs, a les opinions i als comentaris de la gent que ha anat venint, amb 3 anys que portem amb el primer edifici i un estiu en el segon, doncs ha agradat molt, s'han trobat molt a gust, sobretot amb la combinació de tot el que són els elements vistos antics amb la funcionalitat, com heu vist, interior dels apartaments, que són funcionalitats noves, tots ells estan dotats amb calefacció, en el cas d'una caldera de pellet de biomassa per sota el terra ceràmic, i bueno, valorar la tranquil·litat, la ubicació, i concretament doncs, la nota que ens posen els clients en aquests moments és una nota per mitja 9,8 sobre 10. A partir d'aquí, en Carles ens comentarà què ha suposat també, què suposa tota la recuperació de Can Morell en el nucli de Santa Càndia. Bona tarda. Sent? Sí. Soc Carles Solsona, arquitecte, dedicat bàsicament a patrimoni arquitectònic, professionalment, i des del primer moment que en Jordi Reixacs i la societat que comporten em van parlar d'aquesta masia, el primer que se'ns va plantejar és què es podia fer aquí, perquè quan vam arribar això era un desert, era una ruïna, era un desastre. No hi vivia ningú, estava absolutament abandonat i per tant calia fer anar la imaginació a banda de criteris purament d'intervenció arquitectònica o de recuperació patrimonial. Jo per això la meva presentació, que procuraré que sigui breu, perquè si no ens allarguem molt, jo en dic Cal Morell o la recuperació del nucli de Santa Càndia. És a dir, Cal Morell és l'excusa, entre cometes, per poder recuperar un espai curiosament urbà, classificat urbanísticament urbà, però que això no ens treu les dificultats enormes que representa aquesta tramitació i gestió urbanística. Jo entraria molt breument a dir la regressió de l'activitat. Alguna petita coseta em perdonaran que ens assolapem, però és que és a vegades inevitable, no? Quan arribem allà, la regressió és total. L'edifici estava ensorrat, les teulades, en els dos edificis principals, i tot el que eren coberts, granges, galliners, etc, etc, estava absolutament ensuciat, absolutament enfonsat. Aleshores, amb aquest panorama, vàrem veure que calia trobar-hi una justificació econòmica que permetés fer-ne la recuperació. En aquest procés ens vam trobar que havíem de plantejar nous usos, noves activitats o noves, entre cometes, excuses perquè a un promotor privat, com és el cas, li resultés interessant fer aquesta operació, perquè a la gent, per molt que li agradi un edifici, no es dedica a llançar diners, sinó es pot revertir d'alguna manera, per molt que li il·lusioni el patrimoni. Prèviament a el que havien fet en Jordi Reixacs i la seva empresa, la Diputació ja l'any 84 va fer una operació interessant, més amb ulls, jo aleshores estava a la Generalitat de Patrimoni, però més amb ulls del que ens ho miràvem en aquella època, de recuperar patrimoni com si el món només hi hagués el patrimoni, i potser tots ens vam oblidar de que a l'entorn del patrimoni hi ha més coses, hi ha vida, o hi hauria d'haver vida. I aquella operació, molt ben feta per part de la Diputació, va permetre recuperar l'església de Santa Càndia, una església gòtica magnífica, que juntament amb la d'Urpí les considera una de les peces del gòtic religiós català més pures, juntament amb Santa Maria del Mar. Això, que ens ho diu l'Alexandre Cirici Pellicer, entre altres coses, va motivar que la Diputació s'interessés per aquest edifici. Però quin és el resultat? Allò no va portar a res més, que ja és molt, de recuperar l'arquitectura religiosa, gòtica i una peça emblemàtica del civil català, del gòtic religiós català. És molts anys després, quan arriba aquesta iniciativa,
que ens trobem amb tot això ensorrat, però en canvi una església magnífica, magníficament restaurada, però que només servia per fer-hi alguna pleca al cap de l'any per part de l'Ajuntament. Què ens plantegem nosaltres? A través d'aquests usos que havíem parlat, comencem a documentar l'edifici amb aixecaments planimètrics, altimètrics, topogràfics, documentals, que ens fan entendre l'arquitectura, les arquitectures que hi ha allà. És a través d'això que nosaltres podem començar a llegir el que ens trobem. Lo bo, lo dolent, no lo tan bo, no tan dolent. Hi ha una cosa que no ha explicat en Jordi, però que és curiosa, i és que abans s'ha repetit en una altra masia d'aquí, que els dos cossos de la part ratllada, que és l'última que hem fet, en realitat són dues masies amb un espai central que ara genera el nucli d'escales a tot el conjunt. Això ho he sentit abans, m'ha fet molta gràcia perquè aquí també es dona. Fins i tot, que no n'hem fet cap fotografia, a l'interior d'aquest espai ratllat hi trobem la portalada de la masia original, que és la meitat aproximadament d'aquesta parcel·la, d'aquest espai que ratllem. Aleshores, un cop tenim aquests aixecaments, tenim tot això, quin és l'altre afrontament que tenim? I aquí vull fer molta incidència, perquè jo no m'estendré amb tecnicismes constructius, que em sembla que tots ja, ja la manera de recuperar les vigues i tot això em sembla que no és massa el tema d'avui, i és que llavors ens topem amb la legalitat urbanística. Sortosament aquí estem en sòl urbà, però malgrat això vam haver que passar per un pla especial estudi de detall, que avui no ens permetrien, i vam haver que remodelar, vam haver que reconsiderar a partir d'aquell coneixement què és el que era bo, què és el que no ho era tant, què és el que convenia conservar, què és el que no calia, plantejant a l'Ajuntament, en aquest cas, un estudi de detall volumètric i usos de tot el que podien ser aquesta masia. Aquest conjunt de masies, perquè estem parlant que són dos edificis principals amb tots uns espais centrals, que són les terrasses que ens han ensenyat i els elements secundaris que avui es fan servir com a edificis de serveis i com a edificis d'infraestructures, de calefacció, etc. Aleshores, nosaltres ens vam trobar que havíem de tramitar aquest pla i, sortosament, el ser sòl urbà no va haver que anar a urbanisme. Faré un apuntament només, però m'agrada fer-lo. Com que toquem molt sovint aquests temes, malauradament, quan això ha d'anar a urbanisme, no va a urbanisme. Va a 9 departaments de la Generalitat. Sovint, lamento dir-ho, bastant desconnectats. I això vol dir que una tramitació d'aquest tipus, com n'hem fet en molts altres casos, que no és el motiu d'avui, però ho explico com a professional que m'hi dedico, això vol dir 3, 4, 5, 6 anys de tramitació i de costos. Sense haver posat, diguem-ne simbòlicament, un totxo. El promotor que li cau això, quan arriba al final i em podria donar exemples, diu, saps què? Deixem-ho córrer. Home, però si ara ho tens tot aprovat, si ara pots emprendre els projectes de rehabilitació, si ara pots... Sí, va. Si ara pots fer tot això queda, diguem-ne, en un segon pla i sovint abandonant el projecte de recuperació de la masia. Això malgrat que moltes vegades es disposi de catàlegs, que encara a vegades són més perniciosos. Perquè si el catàleg, després d'haver-te fet el catàleg, que ja és un pla especial, s'ha descuidat de posar-hi un determinat ús, has de repetir un altre pla especial. Veig que amb gestos a la cara algú ja ho ha patit. Veig que algú ja ho ha patit. Em semblava que era jo sol. Dic això perquè ens entusiasma molt a l'auditori que estem aquí recuperar aquests patrimonis, recuperar aquestes masies, recuperar aquestes arquitectures, recuperar aquests entorns i paisatges, però ens oblidem a vegades del calvari que hem hagut de passar per la tramitació. Dit això, com hem resolt el tema? Bé, a partir d'això nosaltres hem plantejat
criteris arquitectònics de conservació i posar en valor dels elements tradicionals. S'ha utilitzat tota la tecnologia pròpia de l'època però afegint-hi obligadament tota la tecnologia de codi tècnic que no ens en podem estar, és a dir, de confort, d'aïllaments, de seguretat estructural, etc, etc, etc. Amb això també tota la tecnologia de medi ambiental, aigües separatives, depuracions, producció d'aigua calenta sanitària amb biomassa, etc, etc. Tot aquest reguitzell que no cal que ens estirem, però que els hem hagut de posar dintre d'aquesta intervenció, procurant que siguessin almenys lesius possibles, allò que idealment ens hagués agradat deixar en relleu. Dic això perquè si passes alguna d'això, veurem que hi ha, això és el moment que estava molt ensorrat, aquest és el gran conjunt, i veurem, més els passant, com aquí les solucions, per una banda, passen per dir anem a refer un sostre amb fusta i revoltons ceràmics, etc. Però en altres casos s'ha hagut d'anar a solucions tecnològicament menys adients, però que els propis requeriments tècnics, compliment de codi tècnic, ens exigien. Per tant, no sempre pots fer allò que idealment t'agradaria, sinó que ho has de saber combinar amb el compliment d'una cosa i de l'altra. Les dues etapes constructives que hi ha hagut, ja s'ha dit una mica, eren els dos edificis extrems, guardant els espais centrals de la parcel·la per aquests espais de lleure, de terrasses, de piscina i tal, i per tant no hi entrarem gaire més. Simplement vull acabar dient que amb aquesta operació, amb aquest projecte de negoci, amb aquest projecte de turisme rural, amb les ajudes que també ha tingut per part de l'administració, s'ha aconseguit que un nucli abandonat, perdut i a punt de debò de passar-hi, van faltar 15 dies, 3 setmanes, això estava amb ordre, amb llicència d'enderroc total, que va ser quan ells ho varen recuperar per raons de la crisi immobiliària o que sigui. Però hi havia llicència d'enderrocar, va anar de setmanes que tota aquella parcel·la que hem vist s'esborrés. Per tant, això ha servit, insisteixo, gràcies a ajudes, gràcies a la voluntat naturalment dels promotors, gràcies a la capacitat que tots hi hem intentat posar, de que avui Santa Càndia, que això és el 90% del nucli, estigui revitalitzat. I finalment, la Diputació té en marxa un projecte per urbanitzar aquells espais centrals, aquell vial central, que li acabarà de donar consistència i animarà, entenem, els altres propietaris, que són pocs, a poder recuperar les cases, masies que hi ha allà. Res més. Molt bé. Doncs el següent és la Torre del Codina, turisme, usos i polèmica, amb el Jaume Ramon Soler. Bé, bona tarda. Voldria primer agrair doncs, a l'organització, a l'Assumpta Serra, donar-nos l'oportunitat per explicar el nostre projecte de la casa rural de la Torre del Codina. Ara posarem les imatges i començarem a parlar. Per anar avançant, dir que la Torre del Codina és una explotació ramadera i agrícola que data, la primera data referencial que tenim és de l'any 1708. Això es troba al sud de la comarca de l'Urgell, al terme del Talladell, antic terme del Talladell, que és un agregat del municipi de Tàrrega, i està al límit de les comarques de la Segarra i de l'Urgell. Ja no és el Pla d'Urgell, sinó que és la zona elevada de la comarca ja de l'Urgell, que linda amb la comarca de la Segarra i es troba ja una alçada de 480 metres sobre el nivell del mar. És una zona en la qual està dins de l'espai natural protegit de Granyena, que és un dels espais de la xarxa Natura 2000, és una zona especial de protecció de les aus estepàries, que diríem allí, bueno, se'n diu a nivell europeu CEPA,
i que és una zona protegida. Aquesta masia estava a punt de col·lapsar, a punt de caure, fa just 12 anys, o sigui, l'any 2005, quan vam adquirir la finca, i estava a punt de caure tota l'estructura de la casa, pràcticament doncs, tenia unes obertures, les parets mestres de la casa panxejaven més d'un metre de desnivell entre la base i l'alçada de la casa, amb la qual cosa s'havia expoliat el que era l'escala, els graons de les escales s'havien trencat, s'havien robat així literalment i havien desaparegut, així com les menjadores de les quadres, dels corrals, etc. Però encara vam estar a temps doncs, de poder-ho, al moment de fer l'adquisició, de fer un projecte i poder recuperar aquesta explotació, aquesta casa, aquest casal, que té unes dimensions considerables, ja que a la zona aquesta hi ha moltes pletes. La pleta és una explotació en la qual hi ha ramaderia i hi ha una part destinada a cups de vi. Llavors, normalment no hi ha el que és la residència, la masia, la casa, no? La casa pairal, l'edifici central de tres plantes, en aquest cas també. Però en aquest cas sí que hi és i es va poder recuperar tot el conjunt mantenint l'estructura original que tenia l'edifici en el moment doncs, de màxima producció i de màxim funcionament. Bé, usos i problemàtiques d'això. Aquí tindríem aquesta imatge a l'esquerra, al moment en què es va iniciar la neteja i el sanejament de la casa, i a la dreta hi ha una vista del pati i feta des del pati cap al corral i la casa a la dreta i a l'esquerra dins del que havia sigut l'antic corral cap a la casa. L'estructura de l'edifici és una estructura molt defensiva, molt tancada, perquè es troba que l'edifici es troba a 4 quilòmetres de qualsevol nucli habitat. Llavors està molt exposat a l'època, al segle XVIII, doncs, època dels bandolers o de soldats o d'exèrcits que campaven per aquí, per les diferents guerres que hi va haver al segle XVIII, doncs, que campaven per aquí. I per això té una estructura tancada que també la van voler conservar i, a més, és un valor que els turistes que venen a la casa valoren perquè normalment són famílies amb nens que volen estar tranquils pel que fa a la seguretat dels seus infants i això els permet doncs, tenir uns espais amplis, oberts i que permeten doncs, gaudir per als nens gaudir d'uns espais oberts però segurs dins del conjunt de la casa. Com he dit, doncs, la casa data del 1708. Té tot un conjunt de dependències que són les que tenien les cases en aquella època. Té un celler important. Pensem que la producció més important que tenia aquesta zona al segle XVIII, segle XIX, era la vinya. Eren terres de vinya i té dos cups, allí on veieu les escales, es dona als cups, són cups de cairons, de ceràmica, l'un és de pedra i l'altre és de volta catalana, i aquests cups tenen capacitat per vora 100.000 litres de most. O sigui, són cups importants en la qual cosa la producció que feia aquest conjunt rural, doncs, agrícola i ramader, doncs, era important. També tenia la casa al corral per la ramaderia. Normalment la ramaderia eren de cabres i ovelles, corders, o xais, com li vulgueu dir. Tenia una cisterna, no hi ha por en aquesta casa, hi ha cisterna. Aquí també vull afegir, i després ho veurem, que a la casa no hi arriba res. No arriba llum, no arriba aigua, no té clavegueres i tot ens ho hem de portar, ens ho hem de produir allí o ho hem de portar. Si no plou, hem de portar camió en cisterna i potabilitzem l'aigua a la mateixa casa, amb uns sistemes de potabilització i el tema elèctric ens el fem tot també a la casa. També té el cisterna, té els cups de vi, té un cup de gra, té el forn de pa, té un forn de pa molt gran, pensem que l'època
quan era l'època de segar o de bremar, s'hi aplegava molts segadors i molts bremadors a la zona i se'ls havia de donar menjar, no? I el menjar era el pa. Doncs hi ha uns forns de pa, un forn de pa maco i considerable. Després també veurem alguna imatge. El conjunt de l'edifici, aquí veuríem el que seria el conjunt de l'edifici en planta, ocupa uns 650 metres quadrats, dels quals l'edifici principal quadrat fa 10 metres per 10 metres i té una alçada de 12 metres. El corral fa uns 140 metres quadrats, el pati també uns 150 metres i la resta són els coberts, els cubs i la zona del forn i de la cisterna. L'orientació de la casa és una orientació sud-est al nord-est, està per aprofitar la llum solar durant tot l'any, tant a l'estiu com a l'hivern, i és una casa que es veu així, tal com estava, està construïda, doncs, molt ben pensada per l'època en què va estar feta. Tot el conjunt, com he dit abans, doncs, té aquest caràcter defensiu i la seva alçada, doncs, és curiós perquè des de la casa es veuen totes les poblacions que hi ha a l'entorn. O sigui, es veu el Talladell, es veu Tàrrega, es veu Verdú, l'Ametlla, totes les poblacions que hi ha a l'entorn tenen visibilitat des de la casa, per així, en cas d'alguna problemàtica, suposo, per enviar senyals cap a l'entorn. Com he dit abans, doncs, la casa, l'any 2005, estava a punt de caure, era una finca de 10 hectàrees d'agricultura intensiva, tot cereal, i el 2006 van fer el projecte de rehabilitació, que el primer que van fer, doncs, ja es veu aquí en aquesta imatge, és fer l'escala per tornar a lligar la casa i fer forjats a totes les plantes per recuperar, per consolidar, bàsicament, totes les estructures de la casa i que la casa no es mogués més del que ja s'havia mogut fins aquell moment. És un projecte que va ser molt maco i la idea ja va ser des de bon inici de que la casa fos destinada al seu ús a un allotjament rural de lloguer íntegre, o sigui, en modalitat de masoveria, tal com marca la normativa de cases rurals, i poder destinar tota la casa sencera al lloguer íntegre per famílies, per colles, normalment és per caps de setmana, i això, doncs, el tipus de producte, tal com ha estat desenvolupat i tal com ha estat restaurada la casa, doncs està funcionant força bé. Una altra de les qüestions que ens van preocupar era aquest tema que havíem afegit, a part d'aquest tema, ja he dit que estàvem en un entorn natural protegit, doncs és tot el tema de la sostenibilitat i del medi ambient. Una mica forçats i una mica també per voluntat nostra, totes les energies de la casa són renovables, des de fotovoltaica, tèrmica, en plaques solars tèrmiques, biomassa, eòlica, tenim una depuradora d'aigües residuals biològica i també tot el conjunt de llums i aparells que tenim a la casa, mirem el molt possible que siguin de baix consum. Ens interessa perquè la capacitat de consum elèctric de la casa és limitat, o sigui, no pot passar de 5 kW, el consum màxim que pot tenir tot el conjunt. Llavors, amb això intentem doncs, ja conscienciem també els clients, però el fet de no viure-hi i deixar tota la casa sencera amb un grup de persones que no hi ha estat mai, costa de vegades conscienciar d'aquests temes dels consums. No només d'això, si es deixa una gaixeta d'aigua oberta i es queden sense aigua, els he de portar a casa meva, perquè és que allà no els puc. No, la capacitat de resposta és llarga per el tipus d'ús que té la casa. Bé, estem a l'Espai Natural Protegit de Granyena, la finca l'hem convertit en agricultura ecològica, hem fet plantació de vinya, d'oliveres, cereal també és ecològic, estem fent reforestacions anuals d'arbres, arbustos, de plantes, sobretot que tinguin resistència a la sequera, és una zona que enguany han passat una sequera molt, molt, molt bèstia, però ja portem uns anys així. I també estem fent experiències de refugis de fauna salvatge, fem hacking
amb els agents rurals de tenir cries de xoriguer o d'òlives i els anem donant menjar. Això agrada molt també als nens i als nostres clients. I aprofitant que tenim doncs, la depuradora biològica, hem creat uns punts d'aigua per a aus i per a animals i per a mamífers, que a la zona, doncs, diguem-ne, totes les guineus, doncs, teixons, etc., aquí a l'entorn venen a veure en aquella bassa, perquè és que ja no hi ha res més en determinades èpoques de l'any, i és un punt doncs, de concentració i de trànsit d'animals i sobretot d'aus. Aquí tenim unes dades més tècniques de quines són les capacitats de producció i d'emmagatzematge d'energia, tant elèctric com tèrmic, com d'aigua potable i depuració d'aigües residuals. La casa també una cosa que teníem clara des de bon inici és que havia de ser, havia de tenir totes les comoditats. El que m'agrada a mi trobar quan vaig a un lloc a passar un cap de setmana, doncs volíem que els clients també ho trobessin. No? Ha de ser una casa còmoda, pràctica, que s'hi pugui fer brasa, que tingui totes les comoditats i que no hi hagi cap impediment per posar-ho. Ara bé, per exemple, no tenim piscina perquè dins les limitacions que té la casa, en aquests moments no podem tenir piscina, no? Però sí que té totes aquestes, la fotografia de la dreta seria la zona del corral, l'antic corral de la casa, que està molt orientat a sud, molt il·luminat, doncs és una sala molt gran que dona el pati a través de les arcades. Aquí tindríem l'escala, la solució que vam fer per reforçar tota la casa, és una escala metàl·lica, una escala de ferro. Aquí a la dreta, doncs, el pati, amb les arcades i el corral al fons. Aquesta és una vista bucòlica de primavera, però bé, és l'entorn en el qual està la casa rural. Són uns valls que baixen cap a la vall principal de l'Ondara i són les zones doncs, en les quals, com que no hi arriba llum, no hi arriba aigua, no hi ha urbanització, no hi ha granges, és una zona molt, molt verge, amb la qual cosa estem molt a prop, estem a 4 quilòmetres de l'autovia 2, però és una zona que queda molt, molt amagada i molt preservada de, diguem-ne, el que seria l'agroindústria i tots els efectes que tenen en aquests espais doncs, l'explotació intensiva agrària. Aquí tindríem una fotografia a l'esquerra del celler i aquí a la dreta del forn de pa. En conjunt, bé, també aquí tenim una fotografia del que és la quadra, que és un dels espais importants de la casa. És curiós perquè damunt d'aquesta quadra hi ha l'estança on residien els masovers. O sigui, els masovers tenien la calor dels animals, que s'ha parlat moltes vegades, aquí es veu, perquè damunt d'aquesta estança hi havia els masovers, els quals, doncs, si hi havia algun problema amb les bèsties de càrrega, doncs sabien de seguida doncs, que els hi passava i estaven al tanto i al mateix temps doncs, donava calor a l'estança amb la qual hi havia els que vivien la resta de l'any. La resta de plantes, la segona planta era la planta dels senyors, hi havia la gran sala que no hi anaven mai els senyors perquè els senyors tenien la casa pairal al poble del Talladell i unes alcoves que feien doncs, funcions d'hostatge, d'hostatgeria o fins i tot d'hostal en determinades èpoques. També hem elaborat, juntament amb altra gent de la zona, sensibilitzada a nivells mediambientals, unes ofertes de continguts, de sortides ornitològiques. Jo mateix, els nostres clients, si volen, perquè tampoc es tracta de forçar-los, els hi faig una explicació històrica de la casa, dels seus orígens, de la seva història, de la família dels Codina. No us la faré ara, però perquè ja s'ha dit el temps d'això. Bé, de l'arquitectura rural de la Pedra Seca, hi ha, en aquest entorn hi ha unes edificacions que no estan catalogades de Pedra Seca precioses, que val la pena conèixer i veure. Tenim els búnquers de la L2, que era una línia defensiva que anava des de la Seu d'Urgell fins a Cambrils,
que no va servir per res de la Guerra Civil, de nius de metralladores i de trinxeres per aquesta zona passa, la famosa L2 que aprofitava ja que s'acabava el pla i venien els primers contraforts de la Segarra, doncs hi ha unes zones aquí molt, molt interessants per conèixer i descobrir, i bé, fem tallers, etcètera, de coses, oferim aquest servei als clients. Aquí volia plantejar, ja que em van posar el títol aquest de polèmica, doncs, volia plantejar algunes qüestions sobre unes problemàtiques a debat. Per exemple, poques cases són tan sostenibles com la que tenim nosaltres, però el fet de ser eficient t'impedeix poder tenir una qualificació a nivell de qualitat turística. Et trobes amb això, o sigui, pots tenir totes les comoditats, pots tenir tot, però si no tens una piscina d'unes dimensions grans, ja no pots tenir quatre espigues. I si no tens un jacuzzi, tampoc. I si no tens secadors de cabell potents, tampoc. Vull dir, hi ha algunes normes de l'administració que són contradictòries una mica amb els objectius que persegueixen. Una altra qüestió, també ens estem trobant a les associacions, jo sóc el president de l'Associació de Cases Rurals de l'Urgell, és que cada any som menys associats, fins i tot el vicepresident l'any passat es va plegar. Per què? Perquè amb la nova normativa dels allotjaments d'ús turístic s'ha desequilibrat la balança. O sigui, els avantatges de ser casa rural cada vegada tenen menys pes i els avantatges de ser allotjament turístic, doncs cada vegada són les modalitats que té el Departament de Turisme, la Generalitat, en aquest cas, doncs té més avantatges. No has de ser autònom, no has de fer IVA, o sigui, hi ha tot un seguit de condicionants, etc., que no et mantenen amb aquestes obligacions que té ser casa rural. I això està provocant doncs, també la desaparició de les dinàmiques associatives de les cases rurals i la seva influència que poden tenir. I una segona problemàtica és el tema mediambiental. Potser hem parlat molt de patrimoni arquitectònic, de patrimoni cultural, però també cal parlar en aquest país cada vegada més i en sèrio del patrimoni natural. Ens trobem que el paisatge i l'entorn rural està desapareixent, o sigui, molts l'estem, i potser a la nostra zona, perquè hi ha l'extensió de rec ara del Segarra-Garrigues, i diguem-ne que aquests tres característics dels paisatges agroforestals, que són aquells paisatges en els quals hi ha el camp de conreu, hi ha el marge, hi ha les alzines, hi ha les zones arbustives, etc., està desapareixent. S'està uniformant el paisatge, tot terra de cultiu, tot cereal, sense deixar lloc a la biodiversitat que representen aquests espais agroforestals. Fins i tot els mateixos caçadors en aquests moments, o sigui, s'estan aliant amb els ecologistes per reclamar que l'administració faci alguna cosa, perquè és que si no hi ha espais forestals dins la zona agrària, desapareix la caça, les perdius, les llebres, els conills, tota la peça de caça, si no té lloc on viure, si no té un lloc on amagar-se, on refugiar-se, no pot viure. I és el que està desapareixent, però amb unes marxes forçades. Aquí he posat aquesta fotografia perquè jo anava abans des de casa meva a Tàrrega fins a la Torre Codina, anava en cotxe, hi havia arbres, alzines, ametllers al camí. Els han talat tots. Per què? Perquè la cosechadora pugui passar sense treure la pinta. O sigui, és un exemple, eh? I també n'han ronat marges, molts marges de pedra seca. Perquè la cosechadora, els 5 minuts que tarden d'agafar la pinta i posar-la al remolc, se'ls estalvien i així poden passar pel camí sense treure la pinta, sense treure la part del davant de la cosechadora. Aquest és un exemple de fins on estem arribant per la filosofia aquesta del màxim, treure el màxim de benefici amb el mínim esforç i arribar a carregar-nos tots per quatre, ens ho carreguem tot per quatre duros, però bé, és un tema que deixo aquí. I també la proliferació de granges.
A mi, quan el pagès de 5 finques més enllà, el divendres, agafa i em tira els porins a la finca, jo truco als clients i els dic que no vinguin, perquè no s'hi pot viure. O sigui, el tema dels fems, dels porins, etc., és que és contaminació odorífica, doncs també és un problema que estem patint. L'any passat vaig tenir a la casa un... potser m'allarga massa, però un guia francès que venia donant tom, convidat per la Diputació de Lleida, de la guia verda Michelin, va donant tom per tot les terres de Ponent. Doncs, quan va arribar a la casa em va dir, bueno, diu, tinc llocs molt macos, diu, però la pudor que he sentit tot el dia, això no es pot aguantar. Jo no puc recomanar que vinguin en aquestes zones clients de França, perquè és que si no garantiu que aquesta pudor insuportable doncs es pugui limitar d'alguna manera, es podeu gastar milions ja en promoció del turisme, perquè si quan arriben aquí tenen aquests inconvenients a nivell odorífic, doncs, i és cert, vull dir, està passant això. I bé, i finalment doncs, la manca de normativa urbanística. El sòl urbà està molt normatitzat, el sòl no urbanitzable o rural necessitaria també una normativa que no el deixés tan així lliure a nivell, no parlo ja dels catàlegs i del que s'ha parlat avui del tema de protecció del patrimoni, però sí de què es pot fer amb temes mediambientals i temes de l'entorn natural i paisatgístic. I bé, tinc unes quantes imatges més. Aquesta és el que comentava abans. Aquestes, hi ha tres o quatre pletes allà a l'entorn de la casa rural que estan caient. Si algú les vol veure, que vingui aviat, perquè aviat ja no hi seran, però que són i no estan catalogades, estan en un altre terme municipal, no estan catalogades, i són entorns. L'edifici de la dreta és el CUP, on feien el vi, i l'altre eren la pleta on tenien els ramats de bestiar. Aquesta és una fotografia de la casa, a la primavera, amb el Pirineu al fons. Les òlives que hem fet de llinyeres enguany, els hi hem anat donant menjar cada dia durant un mes i mig, fins que s'han fet grans i ja i han marxat pel seu compte. Aquí una altra fotografia de l'entorn amb Tàrrega al fons. I bé, això és tot. Bueno, l'última ponència, Masia Casalvers. És un hotel vegà ecològic a Lladurs. Bona tarda. Ella és l'Anna Feu, és doctora arquitecta. Hola, i jo sóc el Carles Godoy, també especialitzat en restauració i rehabilitació. M'anima a explicar un canvi d'ús en una masia a hotel de 4 estrelles. És un projecte que s'ha fet, que està plantejat en dues fases. Vull dir que ara hi ha una primera fase feta, hi ha una segona que bueno, esperem fer-la en els propers 2 anys. Explicarem coses del projecte global i coses que... però veureu les fotografies de l'acabat. S'ha acabat fa 15 dies, amb la qual disculpeu perquè no hem tingut quasi ni temps de fer fotos, més o menys més decents, però bueno, hi haurà una mica de tot. La Masia Albets es situa en un entorn clarament rural. La façana aquesta és la façana sud i la façana nord dona cap a tota la serralada del Port del Comte. És un complex que està format per diverses construccions, entre les que predomina la masia principal. Aquí, bueno, això ho anirem veient, aquí hi ha l'agregat i bueno, hi ha diversos agregats i coberts. Vale, una altra vista. Una de les peculiaritats del projecte era que a part de voler fer un hotel, el propietari hi volia viure també. Llavors, aquest és el cos de la masia principal. Aquí tenim aquesta part que està adjuntada,
que va començar com un cobert i després va esdevenir la casa fins a la mateixa altura. Aquí tenim un cobert també important, que a l'hotel utilitza una de les crugies, i aquí tenim un altre annexa que cap al segle XIX es va construir un forn de pa. Aquí tenim les porqueres, que no han entrat, tota aquesta part no ha entrat en aquesta fase, i aquí un cobert d'eines que també s'utilitza com a femer. Teníem la sort que el catàleg de Masies permetia fer l'ús d'hotel, amb la qual cosa no vam tenir que anar via pla especial. Aquest és una mica l'estat actual. L'estat actual, bueno, la masia en els anys 90 tenia una coberta diferent, segons ens explica el propietari, tenia unes encavallades que el tirant deduíem que el tirant va deixar d'actuar i va començar a deformar de manera que va crear unes empentes que es van haver de reforçar amb tota una sèrie de tirants, que són aquestes esses, que de fet li donen un caràcter, li aporten un caràcter nou a la masia també. I llavors es va rehabilitar tot en els anys 90, tota la coberta, de manera que es va fer amb bigues de formigó i amb una teula plana, bueno, una d'aquestes teules romanes molt cantona. Ara aquí l'opacitat, bueno, el color és una mica més baix, però quan ho veies a natural cantava molt. Cal dir que igualment aquesta intervenció que es va fer sí que va anar bé perquè la casa es mantingués per dins, perquè altrament, si no, la coberta estava tan malmesa que segurament no hagués arribat com va arribar. Bueno, veiem aquí les façanes i bueno, aquest és una mica el projecte en el que, bueno, nosaltres com vam començar, quan vam conèixer la Miriam i el Joel, que són els propietaris, ens van explicar el seu projecte i vam pensar, ostres, un hotel ecològic i vegà, volien. Com es fa un hotel ecològic i vegà en una masia que estava catalogada, protegida i que com deia l'Anna, estava molt ben conservada. El projecte es fonamenta en tres idees. La primera, que és evident que no té res a veure amb que sigui ecològic i vegà, que és que, bueno, que és el respecte sobre la masia. Després anem veient fotos i com hem intentat retornar a l'estat original a coses que s'havien perdut i com tot el projecte intenta conservar i fer la idea a l'usuari que està dins de com funcionava aquella masia. I després es fonamenta en dos idees més. Una és que durant l'estat d'abandonament, mai ha estat abandonada pròpiament, però no hi havia ús, hi havia, els animals havien anat colonitzant petits espais des d'una bassa, des de tot el forn de pa, amb ratpenats, i ells tenien tan interioritzat que allò volia que fos un hotel vegà i que l'activitat humana de l'hotel no interferís amb l'ús habitual de l'hotel, que, bueno, que ens animaven a que, bueno, a que mantinguéssim, bueno, nosaltres els animàvem a ells a mantenir tot això, a compatibilitzar-ho amb l'hotel i fins i tot, bueno, generar, doncs, tota una sèrie de nius d'aus i coses que estan integrades ja, però que, bueno, que encara no tinc fotos, em sap greu. Llavors una mica seria que l'activitat de l'hotel no allunyés la fauna de la zona, sinó que al contrari, que l'apropés. I després el projecte es fonamenta en un altre pilar bàsic, que és que que és sobre la idea de l'autosuficiència i aquesta autosuficiència amb una base ecològica, que és que, bueno, de la mateixa manera que totes les cobertes recullen l'aigua de pluvials que es porten a un dipòsit, que aquest dipòsit rega l'hort, que aquest hort es composta amb unes compostadores que venen del restaurant, que aquest hort serveix al restaurant, doncs anàvem creant, doncs, tot un cicle que no sortia
de la pròpia activitat i que ho exportàvem a altres coses des del punt de vista, per exemple, energètic. Tota la finca té 300 hectàrees de forestal, 50 conreu, 250 forestal, i té una central de biomassa amb la que es fa tota la generació de l'aigua calenta sanitària i tota la generació de la calefacció, i d'alguna manera doncs, bueno, tanquem el cicle aquest de l'energia. Passa el mateix amb temes de residus d'obra, amb temes que bueno, s'han anat introduint en diferents parts del projecte i també amb el tema dels residus generats durant l'activitat de l'hotel, en el que bueno, tot hi ha una en aquí, després veurem fotos de tot, hi ha una depuradora, un sistema d'epuració natural en el que tots els residus d'aigües negres van a parar aquí, hi ha un previ, un sistema de cantació amb una fossa sèptica que porta tota l'aigua tot el residu líquid en aquesta piscina, que hi ha uns microorganismes que viuen gràcies a unes plantes i a unes graves que depuren l'aigua de manera natural, sense cap element químic, i que després ho pots llençar a la llera, que en aquest cas rega uns arbres fruiters. Passo. D'alguna manera el que hem intentat fer és recollint el guant que ens oferien els propietaris, que òbviament eren vegans i portaven aquest concepte al màxim a la seva vida, doncs també interpretar-ho i intentar des de l'arquitectura fer-ho manifest. I igualment amb tots els conceptes de patrimoni que ajudaven també a reforçar-ho, perquè també no deixa de ser un respecte per la història d'aquest lloc. No? Bueno, llavors hem posat fotos de l'estat inicial i fotos de l'estat com ha acabat. Aquesta és un hotel de 4 estrelles, ho he dit, de 9 habitacions, ara d'entrada comencen amb 7. La distribució de tot l'hotel intenta afavorir la interpretació de com funcionava la masia. Llavors, com veieu, són 4 crugies paral·leles en la que en planta baixa tot és hotel. Tiro endavant i tiro endarrere. Vam establir que el volum que té aquest petit de dos aigües que estava agregat en planta 1 i en planta 2 seria l'habitatge d'ells, dels propietaris. Això tenia, per nosaltres tenia la dificultat de que l'ascensor seria interessant que que estigués col·locat estratègicament en un lloc en què bueno, permetés l'ús per l'hotel, però que alhora també permetés per l'ús de l'habitatge independent per ells. Llavors, bueno, això simplement és un ascensor de doble embarcament, però bueno, que s'ha de col·locar ben col·locat. Llavors, bueno, torno un moment enrere. Bueno, aquí, bueno, de les coses més característiques que té la masia és que la façana nord-sud són passants, tant en la planta baixa com la planta primera, i aquesta idea, com veurem a les fotos, s'ha respectat. També avalada per estudis històrics que hem fet per historiadors perquè ens ajudessin a interpretar-ho i per tant que ho poguessin materialitzar amb conseqüència. I bueno, l'hotel té un restaurant, llavors situàvem en aquestes crugies tot el tema de la cuina i un celler que té accés cap a baix, i a la zona del restaurant, i més, això és més una zona comú. A dalt ja comença l'accés, això és direcció, que dona l'accés cap a la casa, i aquí ja disposem de 3 habitacions. Com es pot veure, la masia original estava més trinxada, que per nosaltres per assolir la categoria de bueno, per posar un hotel amb una peça de bany cada habitació i assolir les dimensions que eren normatives, no podíem mantenir aquestes habitacions. Llavors, bueno, sí que s'eliminen habitacions, però alhora el sentit de la distribució s'entén des de dins. Llavors, a la planta de dalt, eren unes golfes, no tenien ús, i és el que us explicàvem abans, que s'havia fet la reforma de la coberta amb vigues de formigó, amb bisells,
i tenien una altura excessivament baixa perquè, bueno, a part de que tenien uns perfils metàl·lics que encara et baixaven més i que no ens ho permetia utilitzar com a hotel. Però clar, nosaltres enteníem que utilitzar aquesta planta golfa era vital per tal de que la planta primera mantingués la seva singularitat i la seva originalitat. Llavors, aquí vam, degut a que també vam aprofitar per fer un cèrcol perimetral, es va pujar aquests 40 centímetres i que ens van permetre col·locar les habitacions. En aquesta planta llavors tenim 4 habitacions i llavors, bueno, lo que comentàvem, la zona de la casa, de la zona de nit de la casa, que no té accés des d'aquesta planta, només a través de l'ascensor. I aquí, de la manera que es va assolir que es va afrontar la rehabilitació de la coberta, no permetia l'ús amb aquestes encavalles de formigó. Llavors, bueno, nosaltres vam en aquest forjat, que estem aquí ara al sostre de planta 1 del volum petit, que és el seu habitatge, aquesta també ja havia estat reformat, també era amb tot un forjat de bigues de formigó. El que vam fer va ser desmuntar-ho amb la filosofia del projecte, que era inherent al reciclar el màxim de coses. Aquestes les vam aprofitar per les bigues de formigó, les vam aprofitar per al cobert del costat, que és on es genera tota la zona de serveis de l'hotel. Aquella coberta s'havia tingut que substituir perquè estaven totes les bigues podrides. Vam aprofitar aquestes bigues d'aquí i les vam posar allà. I el que vam fer en aquesta coberta, que era per pujar el mínim possible, teníem clar que teníem que utilitzar l'aïllament entre les bigues per intentar pujar, doncs, si podíem pujar 20 centímetres menys, doncs ho anava a intentar aconseguir, i ens semblava que era amb la filosofia del projecte, no seria correcte haver agafat 350 metres quadrats de bigues de formigó i haver-les tirat, sinó que, bueno, nosaltres, com estaven allà, el que vam fer va ser conservar-ho, pujar-ho i llavors després fer un fals sostre. Es va alliberar la zona de porxo i, bueno, això ja ho veurem més tard. Perquè originalment era així, amb unes fusteries d'alumini, llavors es va recuperar aquest porxo, són aquestes imatges, i aquesta és la part de l'habitatge d'ells. Aquest forjat que veieu per aquí era el forjat que era de formigó que vam eliminar. Vam intentar utilitzar, aquí sí, ja vam poder posar una estructura de fusta seguint la mateixa lògica que les altres crugies, en el sentit de les crugies, i utilitzàvem un entrevigat de ceràmic que és el que s'utilitza a la resta de l'hotel. Al Solsonès, bueno, aquest hotel, no sé si ho he dit, està a Lladurs. Al Solsonès tenim una espècie de prefabricat antic, que és el que anomenem corbes, que és una peça que fa uns 50 per 50, en forma de corba per baix, plana per dalt. Que és ceràmica, que s'utilitzava a finals del 19 per cobrir els espais. Llavors, tota la planta, ara veurem fotos, però tota la planta, tot el sostre de planta 1 és així, i ens semblava que en tots els sostres que estaven en planta 1, que tenien que fer nous, tenien que seguir un llenguatge similar, tot i que fos modern. Això, em refereixo a això. Aquestes són les bigues que eren existents i aquestes són les peces aquestes de corbes que us comentava. Aquí teníem grans llums, la crugia principal no arribava als 6 metres, però quasi tenia 6 metres. El fet de convertir una masia en un hotel
en temes de foc és molt restrictiu. Passes a tenir que certificar uns 60 minuts. Llavors aquí el que es va fer va ser via reforç. Bueno, la fusta evidentment aguanta, però no aguantava 60 minuts. Amb un petit reforç que vam fer i la fusta ens donava que aguantava al final més o menys uns 35, i el que vam fer va ser aplicar un vernís intumescent transparent. Aquesta és la imatge de l'accés. Aquesta era l'accés, era la planta baixa. Totes les plantes baixes tenen corbes, voltes, perdó. Algunes, la majoria són fetes amb volta a la catalana, i algunes, com per sorpresa, algunes estaven guixades, van aparèixer una transició de volta a la catalana a de pedra. Llavors, totes aquestes coses que expliquen l'evolució constructiva de la masia, doncs les hem volgut deixar evidents. Aquí era l'accés, és la crugia central. Hi havia un paviment de pedra i de petits cairons que entraven als carros i els animals anaven a banda i a banda. Llavors, nosaltres el paviment s'ha conservat tal qual, i bueno, hem intentat donar la imatge, intentar deixar almenys al mínim la nostra petja, però que funcioni com un hotel de quatre estrelles amb tot el que implica. Aquí és la sala del restaurant, així és una mica com ens vam trobar. Aquesta és, bueno, aquí és una imatge una mica representativa de tot el que al final que té que haver, perquè és un drama d'instal·lacions, col·locar un hotel amb recuperadors, climatitzacions, calefaccions, bueno, em sembla dramàtic. I bueno, doncs aquí és ja la llar de foc, el fan coil, els recuperadors, que aprofiten, i bueno, hi ha una mica la imatge acabat, no? Una mica intentant deixar clar, bueno, com era. El tema de les obertures el vam tenir molt clar des de l'inici i amb molta complicitat amb el client, que era que no volíem, no, les obertures que hi havia eren les que han acabat en el projecte. No interessava, no va haver una discussió sobre obrir una finestra de 3x4 per veure el paisatge, tot i que sigui molt, molt bonic, sinó que ells entenien que qui anés allà anava a viure l'experiència de com es vivia en una masia antiga, i per tant no les obertures que vam fer van ser sobretot en coberta per ventilar i il·luminar. Bueno, aquests són passos des de l'accés principal fins al menjador. El recurs que hem utilitzat per evidentment diferenciar el que és nou de lo que era vell és pedra aserrada o acer directament vernissat. I bueno, i aquesta, per exemple, és una imatge d'una sala que vam utilitzar per com a serveis higiènics de la planta baixa. Doncs, bueno, era on es guardava gra i on es comptava, i hi ha tota una sèrie de grafitis que, bueno, no es van gaire bé, però que on es feia el comptatge del gra. I llavors, bueno, aquí m'agrada perquè deixa nu les parets, la volta, tot exactament com era el paviment, tot és original. I hi ha un llenguatge radicalment diferent de lo que hem fet nosaltres i de lo que era. També cal dir que el mobiliari també l'hem dissenyat nosaltres, i també tot és amb fusta de la mateixa masia, o sigui que un altre cop també... Això ve ara. Vale. Aquesta és la sala principal de planta 1, que és aquesta sala passant, que bueno, que era, que aquí sí que va haver un debat sobre si un hotel és una sala molt gran. És una sala que ens estem anant a 14x6 aproximadament, i una persona que fa una inversió al voltant de, bueno, de més de mig milió d'euros, en aquest cas ens en vam anar a 700.000 o alguna cosa així, costa explicar-li que no tot on hi ha un espai hi ha d'haver habitacions.
Llavors, bueno, aquí hi va haver, en aquest sentit, ells van estar molt oberts, ells van entendre molt ràpid, els propietaris, que, bueno, que part de l'èxit de l'hotel era l'essència que conservaria de la masia original. I en aquest sentit, bueno, doncs, aquesta sala principal s'ha pogut mantenir intacta. Era el gran distribuïdor, que arribaves amb l'escala, és el gran distribuïdor de l'antiga masia, que donava a 7 habitacions, que en aquest cas dona a 4. Amb el seu armari de vaixella, amb la seva font, la seva capelleta, aquí amb el seu rellotge, tot això elements originals. Tenen també les taules antigues que ara les han de recol·locar, però bueno, encara està... Bueno, tots els paviments, tot això que veiem és original. Paviments, vigues, tot. Llavors, aquí ja tenim més les golfes, que aquí sí que no... Com hem comentat abans, aquí hi havia les corbes, que era una cosa que no és practicable, no és pràctic, no serveix com a paviment. Aquí es va posar un parquet natural i la imatge de dalt, la imatge de la golfa com una imatge ja molt més moderna però austera, amb els seus aïllaments tèrmics, però que deixés patent que aquesta no era una zona de la masia original, no? Diguéssim, hi ha un fort contrast entre la planta 1 i la planta 2. Llavors, bueno, una mica habitacions acabades i com les han decorat en fotografies dels propietaris. El que comentava abans l'Anna, no? Que tot el mobiliari s'ha fet amb roure, amb fusta de roure de la finca. El fet de tenir 300 hectàrees, venen fusta i vam tenir la sort d'anar a buscar, de recordar qui s'havia emportat la fusta del 2015, que ja l'estava assecant, d'anar-lo a buscar, de comprar-ho i fer mobles amb el mateix roure. I llavors, bueno, una mica també la idea del mobiliari és deixar clar que, bueno, que és una cosa totalment natural. Des de capçal, bueno, sempre jugant amb el recurs amb l'acer, capçals, després sortirà més. Llavors també hi havia tota una sèrie de pintures que en sostres i en parets que, bueno, que sí que vam voler també conservar i que es va fixar perquè l'ús i el mal estat de conservació, doncs, feia que te l'emportessis amb la mà. Llavors això es va consolidar. El tema de mobiliari, bueno, des de maletes fins a mobles de nevera i les taules del restaurant i una mica la imatge en general. Són una mica fotos de catàleg d'hotel, perquè és el que tenim, perquè clar, vam fer la web i... Són les millors fotos que hi ha. Són les millors fotos que tenim. Ens toca ara anar-hi a fer fotos més arquitectòniques, però... El que comentàvem abans, no? Aquest és el volum, és un volum que dona l'esquena a l'hotel i hem aprofitat tota aquesta crugia, doncs, per posar tota una sèrie de serveis de l'hotel. Des de la central de biomassa, amb el dipòsit d'Estella, i bueno, doncs, que si bugaderies, sales de dipòsits d'aigua, zones de residus, i bueno, i aquí ara és el futur hort i la zona de les compostadores. El que hem parlat de la piscina de depuració, el sistema de depuració natural, i bueno, una mica dels exteriors i una mica la imatge que ha quedat amb aquesta petja que conserva la façana amb aquesta vetustat que transpira i que s'ha conservat. Bé, això és el projecte acabat i ens agrada molt la imatge aquesta de masia antiga que ha conservat, tot i passar a nosaltres. Els exteriors arreglats, però bueno, encara d'obra, i fins aquí.
han comentat que no estava dintre del programa, però ara parlarà breument, no?, en l'arquitecte Melitó Camprubí, que és un especialista en restauració arquitectònica. Segur que ens explica coses molt interessants. Bé, no voldria corregir a la presentadora, però a mi em van dir que vingués. O sigui, no és que hagi vingut així per sorpresa, sinó que m'han dit, vine, perquè a la cloenda estaria bé que algú recollís el que s'ha anat dient durant tot aquest dia. El que li tocava venir, diríem, era el Toni Moner, que és una persona que em dona 40 voltes, de fet ja era professor quan jo estudiava, però per causes de l'agenda no ha pogut ser, i per tant jo, bueno, amb molt de gust, sóc aquí, no cal dir-ho, per tots vosaltres, per l'Oriol, per tota aquesta gent que s'entrega d'una manera, diríem que extraordinària, en aquestes qüestions del patrimoni. Jo he fet obedientment el que em van dir que fes, que és prendre notes del que es deia i després intentar fer un resum de 10 minuts, per tant intentaré complir el dels 10 minuts, perquè ja es va fent tard. I començaré pel capdavall, diríem. Començaré per les intervencions d'aquesta tarda, perquè les coses que a mi m'han... Bueno, després també volia dir que jo tinc, també estic implicat en aquests temes de la masia, perquè el meu avi va ser l'últim hereu d'una casa pairal que es diu Camprubí, que és a Castell de l'Areny, i per tant això de les masies no m'hi he dedicat tant, però alguna cosa en sé. No? I aleshores, d'això que hem vist a l'última part de la sessió, jo pensava, esclar, realment, de tot aquest conjunt d'exemples que hem anat veient, jo crec que d'altra banda han sigut molt interessants, crec que hauríem de dir que tots aquests propietaris, tots aquests emprenedors han adoptat com una actitud, primer he apuntat heroica, després m'he corregit i he posat extraordinari, perquè em sembla que tampoc cal allò exagerar amb els adjectius, però segur que, i almenys jo ho considero així, que és una actitud extraordinària, perquè és com un anar a contra a moltes coses que estan establertes d'una determinada manera, i algú tot un dia té una fe, té una idea, té una creença i tira endavant i, com deia, bueno, després els comentaré separadament, però vull dir, afronta tot un seguit de dificultats i, com deia una de les intervinents, diu, si ho hagués sabut ara no sé pas si tornaria a començar. No? A més, una cosa que jo així a nivell general volia remarcar d'aquesta tarda ha sigut el fet de que crec que aquest camí en el que ja estem introduïts, podríem dir, ens hem introduït, jo crec que estem introduïts, és un camí que també té molt d'interès perquè ens convida a un procés continuat de perfeccionament. Això que sembla que és arquitectura tradicional, després en parlaré, però que la gent diu, oh, això és arquitectura tradicional. Però fixeu-vos en lo molt que lliga això amb principis de, allò que deia el Mies van der Rohe, no? El Mies van der Rohe deia, menys és més, arquitectes contemporanis, arquitectes moderns. De fet, la feina dels arquitectes moltes vegades és una feina continuada de depuració, de les tècniques, del que sabem, d'anar afinant el nostre llenguatge, d'anar trobant un llenguatge propi. Per tant, a mi m'ha semblat veure en aquests exemples que hem vist a la tarda que hi ha realment tots aquests treballs de recerca, aquests treballs d'afinament, aquests treballs de perfeccionament. De l'experiència de Can Albets, que ens han explicat el Carles Godó i l'Anna Feu, m'ha semblat, volia fer unes remarques molt breus, per no allargar-me, evidentment, però jo diria que era com m'ha semblat un exemple d'una arquitectura per afinitat. Tu coneixes un client, coneixes una casa, coneixes un terreny, i sembla que inexorablement això et porta, amb un excel·lent exercici, m'ha semblat a mi, de tu treballes per afinitat amb tot allò que et vas trobant. Aquest tema de l'afinitat, els arquitectes, jo quan estudiava ens ensenyaven a actuar per contraposició, jo crec que ara són més moments d'afinitat. Per tant, d'aquest cas, de Can Albets, això m'ha suggerit això. L'altre, en el cas de la Torre del Codina, que ens ha explicat també molt bé el Jaume Soler, jo crec que era, he pensat, és ben bé la lluita de la terra ferma. A la terra ferma, jo sóc el cap del Servei de l'Arquitectura de la Diputació de Lleida, per tant és un territori que conec, tot i que vaig néixer a Berga, però és un lloc on la lluita és una mica superior. És una terra més pobra i en totes les coses costen una miqueta més. I per tant, això ens permet preguntar, quan abordem un tema d'aquests, què passa quan la terra no és rica?
Per tant, jo crec que en aquest cas jo crec que s'ha de valorar molt l'empresa del Jaume Soler, perquè ha pres això en un territori on passen aquelles cosetxadores, i quan vols restaurar de vegades una església que fa ombra, que és l'ombra allà on aparquen el tractor a l'estiu entre que cosetxen i cosetxen, i els dius, bueno, ara aquí hauríem de fer una mica de puesto perquè la cosetxadora rasca la paret de l'església, tot això costa molt, diríem. I per tant, aquesta lluita de la terra ferma, jo d'aquest cas volia ressaltar-ne això, a part d'aquests altres valors, diríem, de la sostenibilitat, de que no tenim aigua, de que no tenim llum, i per tant anem resolent d'una manera, també ja dic, extraordinària, aquestes dificultats que van apareixent. En el cas de Can Morell, a Santa Càndida Urpí, que ens ha explicat el Jordi Reixac i el Carles Solsona, jo diria que, a part dels valors, ja dic, suposo que tots hi haureu vist com un fil conductor en totes aquestes actuacions, però en aquest cas jo crec que ha tingut l'interès especial de veure com la transformació d'una masia serveix de fer una acció recuperadora de l'espai urbà, és a dir, una acció transformadora, un lloc que diríem ningú en dona ni cinc. La gràcia és que quan ningú no dona ni cinc de les coses, sempre hi ha alguna persona, no sé què ho fa, que diu, bueno, doncs va, jo m'hi poso, i s'hi posen, no? I s'hi posen, i resulta que allò funciona amb grans, no amb pocs esforços, diríem, però aquesta recuperació de l'espai urbà a mi m'ha semblat excel·lent, perquè esclar que aquella església gòtica que hi ha al costat de la masia és una església magnífica, i l'església sola perduda enmig de runes, doncs seria una llàstima molt gran. El cas del Joan Botell i Serra, de Mascals de Fitor, a mi m'ha interessat molt perquè he trobat que era una aproximació que jo li he titulat una recuperació en estil, però no en estil, diríem, artístic, sinó una recuperació en estil social. És a dir, ha dit, a veure què podem fer en aquesta masia, perquè els seus usos, les coses que s'hi fan, les cabres, les menjadores i tot això es conservi. Jo diria que quasi és un miracle, també és veritat, senyor Botell, que vostè viu en una terra molt rica, que no és la terra ferma, però en aquest sentit m'ha semblat un excel·lent exemple d'alguna de les diverses oportunitats o possibilitats que hi ha a l'hora de recuperar aquest patrimoni. I finalment, bueno, finalment perquè a mi m'ha tocat el cor, perquè com que sóc funcionari i treballo en l'administració, la Belinda Perris, no, quan ens explicava el de l'avenc de Tavertet i aquesta espècie de l'administració com un mur, quan la tenen present i porti, ja li direm, bueno, no és el meu estil, diríem, de funcionari, però realment ens recorda, jo crec que tots els que treballem a l'administració, que sempre hem de tenir present si estem treballant a l'administració per servir o per servir-nos-en. Llavors, per tant, això jo crec que qualsevol persona que cobri, diríem, dels diners de tots els contribuents, aquest és un tema que l'hauria de tenir. No tota la culpa és dels funcionaris, hi ha una estructura molt complicada, però jo crec que és una reflexió que a tots nosaltres ens va bé que ens la recordin, si més no. He trobat que era una jornada d'una gran densitat, molt densa perquè s'ha parlat de moltes coses, i sort que només tinc 10 minuts, bueno, segur que en gastaré més, però vull dir que des d'aquest punt de vista hem de pensar que venim d'una història llarga. Ara hi ha coses que les donem per fetes, però jo vaig acabar la carrera en el moment de la transició. Fa 40 anys que sóc arquitecte i 30 que treballo a la Diputació. Abans vaig treballar d'arquitecte, diríem, del carrer. I en aquests anys hi ha coses que he anat veient, he anat aprenent. Per exemple, avui només citaré aquesta, perquè si no seria llarguíssim, aquesta arquitectura de la que parlem, l'arquitectura tradicional, podríem, llevat de les masies que estan catalogades, bueno, que també es cataloga com es cataloga, però és una arquitectura que quan no està catalogada dius on l'enquadrem. Doncs bueno, és arquitectura tradicional això. I llavors aquesta arquitectura no té un àmbit concret. No n'ensenyen a les escoles, ningú ensenya arquitectura tradicional. A l'Escola d'Arquitectura de Barcelona s'ensenya arquitectura moderna i contemporània. I al tanto que no, que l'arquitecte no es vegi clar que és modern i contemporani, perquè llavors el projecte final de carrera patirà, diria. I en aquest sentit, una cosa que jo crec que aquesta jornada posa de manifest és que aquesta arquitectura és una arquitectura que té un espai propi. Aquesta arquitectura, diguem-li, tradicional, li podem dir popular, arquitectura anònima, arquitectura que no és arquitectura per segons qui, per mi sí que ho és. I per tant, com a exemple d'això, jo recordava
que vaig participar en una petita aventura d'això de l'arquitectura tradicional, vaig fer un article per una revista del Ministeri i tot això, i vaig intentar seguir, clar, m'ho van encomanar des de la Direcció General d'Arquitectura, ai, no, perdó, de Cultura Popular, és a dir, l'arquitectura tradicional catalana no està ubicada, diríem, està dintre del Departament de Cultura, naturalment, però no està ubicada dintre del Servei de Patrimoni Arquitectònic, està dintre de la Direcció General de Cultura Popular. És un tema significatiu des del meu punt de vista. I per tant, doncs, bueno, aquest em sembla que és un tema important i que la masia s'ha de caracteritzar segur com a patrimoni arquitectònic i jo crec que més difícilment com a patrimoni popular, perquè és clar, també és patrimoni popular lo dels castellers, que diríem, a mi em trobo magnífic, però són coses una mica heterogènies. Tirant enrere, hi ha hagut una part també d'aquesta densitat que ha tingut la jornada, que ha sigut quan hem parlat una mica de la intervenció del Josep Bunyés, bueno, la intervenció de la Cristina Tió, jo crec que ha sigut molt meticulosa i molt, vaja, quasi bé no puc comentar-la perquè ha estat molt detallada i molt fidel a tota la quantitat, ens ha donat una quantitat de recursos de com es pot restaurar moltes coses que semblen irrestaurables i ens ha vingut a dir que, bueno, que es pot fer. El Josep Bunyés, que som, diríem, de la mateixa terra, ens ha explicat una cosa que també m'ha semblat ben interessant, que és aquestes idees de la cosa desmuntable, de la cosa reversible. I m'ha fet pensar molt el Josep, no podeu fer perquè és així com tot prim i molt, té un aspecte ascètic, no? D'una altra cosa que també té el nostre treball amb aquesta arquitectura, diríem, tradicional i patrimonial, que és aquesta dificultat afegida, que és com una investigació moltes vegades autònoma. O sigui, d'aquestes coses que el Josep ha treballat tant de la fusta i dels aïllaments amb llana d'ovella o dels aïllaments amb això, a l'escola poca cosa n'ensenyen. I per tant, doncs, bueno, també hi ha una cosa que jo crec que cal valorar de totes les persones que es dediquen a aquestes feines, que és que hi ha una part que li has de posar tota la teva part perquè no hi ha no hi ha una formació establerta acadèmica ni, des del meu punt de vista, una valoració social adequada des de l'àmbit del Col·legi d'Arquitectes. En la part dels materials, bueno, la intervenció del Josep Ramon Rossell, com sempre, ha estat molt bé. Jo penso que val la pena valorar com aquesta recuperació de tècniques i de materials que fa 10 anys pràcticament no existia, de la calç era un material estrany i perillós, doncs, bueno, ha arribat a l'àmbit acadèmic i ara tenim la sort, diríem, que des de l'Escola Politècnica de Catalunya, doncs, bueno, hi ha grups de recerca que es dediquen a dir, no, escolti, no es preocupi, el formigó de calç també resisteix i es pot armar, etc, etc, tinguin confiança. Jo havia sigut ponent de la Comissió de Patrimoni de Lleida d'una temporada i recordo que uns arquitectes els deien, mama, ja que restauren les muralles de la Seu Vella de Lleida, potser que utilitzin morters de calç, materials més afins, amb això, i aquell arquitecte ens contestava, arquitecte jove i per tant decidit, i ens deia, no, nosaltres hem de complir la normativa. I jo vaig pensar, bueno, té part de raó, esclar, si nosaltres no ens esforcem a estudiar científicament el comportament de la calç i no sé què, l'altre diu, jo aquí poso Portland perquè la normativa regular diu que ha de ser Portland i a mi ja m'escriuran, no? Jo m'asseguro, jo em protegeixo i per tant la muralla, doncs bueno, ja ens ho trobarem. En aquest sentit, bueno, jo tot això que ho dic, explico, ja soc perillós perquè amb els anys puc explicar batalletes diverses i per tant m'allargaria molt, però bueno, intentaré no fer-ho. Vull dir que sembla que no i té un especial valor, o sigui, aprendre. O sigui, fixeu-vos que el que hem de fer és tornar a aprendre a com es fa servir la fusta, com es fan servir els revoltons, com es fan servir les voltes, com es fan servir els formigons de calç, etc, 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 perquè és un coneixement que s'havia perdut. Per què s'havia perdut? Diríem, va ser objecte d'un treball de màster que vaig fer, per tant, els hi estalviaré, però té un motiu, eh? No és que sigui una cosa que vagi passat per regeneració espontània. Per tant, aquesta recuperació d'aquest coneixement des dels àmbits acadèmics, ens falta encara el càlcul d'estructures, això no ho tenim en els àmbits acadèmics catalans, tenen més bé a Madrid, diríem, que tenen més escola que nosaltres. Tot això és un treball que estem fent, que es va fent a mica en mica i una mica es fa al marge del sistema. Té un atractiu, és una mica antisistema, diríem. No?
Impressions de la ponència de l'Oriol Rosselló. A mi, el que ell explicava, he pensat com ho anomenaries això, doncs jo diria, mira, això que fa l'Oriol a mi em fa pensar en uns conceptes que per mi cada vegada són més propers, que és el de l'arquitectura invisible. De vegades l'arquitectura sembla que s'ha de veure tant sí com no, que la mà de l'arquitecte s'ha de notar, perquè si no ens posem nerviosos, no? Doncs, bueno, jo crec que hi ha la idea de l'arquitectura invisible, que és un valor a potenciar, la idea de l'arquitectura econòmica, l'arquitectura, hem de recuperar un prestigi social als arquitectes que digui que no som uns tios que es gasten una pasta increïble en un país que està en crisi i que per tant són capaços d'actuar amb racionalitat i amb economia. I després també el d'aquella de l'arquitectura recuperada. Reciclada, que no és la paraula correcta, però és a dir, encaixa amb aquest corrent de que les coses es reciclen, es recuperen, s'aprofiten. Hi ha un principi d'economia, que és un principi també molt proper a les masies. Les masies eren uns invents que eren essencialment un exercici magnífic d'economia, de com tenien els camps, de com tenien les quadres, de com tenien un molí que molien la tercera part de l'any per fer-se amb aquells camps que tenien per fer-se el blat, etc. Aquest criteri d'economia jo crec que és un criteri socialment també interessant i sostenible. Per tant, nosaltres, aviam, que em quedava aquí... la gent de Bàtia, amb l'Antoni i la seva companya, que ara m'haurà de perdonar que no m'he apuntat el nom. Bueno, què fan a Bàtia? Els de Bàtia estan recuperant coneixement d'una manera empírica. O sigui, quan no hi ha res, quan no hi ha coneixement, no toca el que... O sigui, nosaltres vam començar a estudiar els morters i formigons de calç, anant a un laboratori, agafant la calç, la sorra, barrejant-la, fent provetes, etc. Hi ha moments que quan aquest coneixement no el tenim perquè no s'ha conservat, perquè no s'ha considerat que no tingués cap interès, el que hem de fer, i això en diversos camps, és anar i empíricament anar provant les coses. Llavors, jo crec que de Bàtia aquesta actitud, em sembla que exemplar, de recuperar el coneixement a base de l'empirisme, de dir, bueno, farem unes oficines i ho provarem a casa i després ho oferirem a la gent, a mi m'ha semblat un exercici d'una gran lucidesa i de també d'un elevat interès social. Fixeu-vos, ara no fa gaires dies fèiem unes jornades sobre patrimoni i desenvolupament on intentàvem connectar els temes de pròpiament de restauració i recuperació del patrimoni amb la mirada que tenen la gent del món de les ciències naturals i de les ambientals, el món de les ciències socials, perquè també hi ha el perill de que de vegades formem tots plegats com una espècie de nucli dels de patrimoni. Llavors, jo crec que és important que nosaltres anem cada vegada connectant amb d'altres capes socials que ens són també molt afins i que diríem que estan preocupats per coses molt semblants a les que ens preocupem nosaltres. D'aquestes jornades ens va faltar un ingredient que a mi em sembla que és un ingredient que s'haurà d'anar aportant en el futur, que és l'ingredient del pensament. No? O sigui, això, a part de les tècniques, a part dels materials, a part de tot l'esforç que puguem fer, jo crec que nosaltres també hem de treballar en repensar o tornar a pensar, o pensar de vell nou, tant li fa, què vol dir això que estem fent en un context, diríem, de pensament. Per què fem aquestes coses? O sigui, això, com ho explicaria per entendre'ns un filòsof, no? Això que estem fent, que jo crec que alguna cosa es pot dir i es pot explicar d'això. Perquè, o sigui, una de les preguntes, n'hi ha moltes, però una de les preguntes és per què deixem que molt coneixement del que tenim o del que tenien es perdi. És una qüestió que deixo aquí oberta. Acabo ja amb l'apartat de l'assumpte que serra que del món dels historiadors i de la investigació, que és un món amb el que jo com a professional diríem sempre ens hi trobem, amb els arqueòlegs, perquè l'obra no avança, perquè no sé què, perquè val molts quartos, etc, etc. En aquest aspecte jo diria que per descomptat que les coses s'han d'estudiar, però que hi ha alguns problemes estructurals que no tenim resolts. És a dir, com s'integra l'arqueologia i els estudis en els processos de recuperació de patrimoni, jo crec que no està gaire ben resolt. I tot això que fa 40 anys que parlem dels equips pluridisciplinars,
doncs jo trobo que encara ara, almenys vaja, poder és que jo no tinc sort, no? Però que costa bastant. O sigui, jo he demanat l'ajuda pluridisciplinar dels arqueòlegs i dels historiadors, però els asseguro que en 40 anys no hi ha hagut cap arqueòleg ni cap historiador que m'hagi vingut a veure i dir, escolti, tinc una cosa i em faria falta un arquitecte. Bé, vull dir que en aquest sentit el tema pluridisciplinar és un tema que jo crec que està en procés també, no? Un comentari també per la gent que ens han parlat també de les qüestions tècniques de recuperació de materials. No de materials, de les dades d'un edifici, l'escàner, els núvols de punts. Bueno, amb això nosaltres també ens hi barallem, diríem. Ens hi barallem perquè tot és tecnologia nova, és una tecnologia que evoluciona d'una manera rapidíssima, que no donem l'abast, hem ampliat l'ordinador, però hem introduït un altre model dels drons que volen i no sé què, i l'ordinador se'ns penja. Bueno, és un camp tremendament exigent, amb uns resultats molt interessants, però que crec sobre el qual hem de reflexionar bàsicament sobre dues coses. Abans els hi deia tot dinant, no? Com conservarem aquest material? Com l'usarem d'aquí 300 anys? Avui, jo fa uns anys, quan estudiava la casa aquesta que els he dit de Camprubí, vaig trobar el llibre de recanacions a l'arxiu de Castell de l'Areny. I el llibre de recanacions hi havia un plano de la finca de Camprubí, més ben fet o més mal fet, però estava dibuixat. I allò feia 300 anys que estava allà, obries el llibre i el plano aquell amb la superfície i tot això existia. Jo crec que hem de fer un esforç, no sé si serem a temps, perquè tots aquests materials que van sobre suports informàtics, a veure com els llegarem en el futur, diríem. Com que estem en el món del patrimoni, crec que és una reflexió pertinent. I després una altra cosa que volia dir, no hauríem de descartar mai, els arquitectes almenys, i els altres tampoc, que el fet de dibuixar un edifici, els detalls que té un edifici antic i tot això, és un mecanisme d'aprenentatge d'aquell edifici. O sigui, no n'hi ha prou de dir, escolta, fes-me el vol del dron, porta'm els planos, jo els ficaré aquí a l'AutoCAD i avall que fa baixada. El dibuix dels edificis a mà és un mètode d'aprenentatge, de reflexió, de meditació molt interessant. Per tant, el reivindico. El tema de la integració dels professionals, ara torno en el tema de la pluridisciplinar, de la pluridisciplinarietat, té problemes que, vistos des de dins de l'administració, són importants. Jo en volia subratllar dos i amb això acabaré. Per una banda, hi ha dos mons que es troben, però que són dos mons que funcionen en paral·lel. Un és el món acadèmic. En el món acadèmic, per entendre'ns, ho intento explicar així, els recursos es fan per edició. Anem aprenent, anem estudiant, anem incorporant. Quan s'acaben els diners per investigar, ens parem. En canvi, a les obres, els recursos actuen d'una manera finalista. Nosaltres hem de fer una casa i ningú se li diu, se li acut, que si hem de fer una casa la podem deixar a mig fer. L'acabem com sigui. Per tant, aquests dos mons que es troben, aquesta trobada que ve de dues percepcions diferents del món, s'ha de tenir en compte, s'ha d'observar, perquè això afecta en aquest intent de posar en contacte aquest món que és essencialment acadèmic, d'aquest món que és essencialment pràctic, que és el de l'obra, perquè els arquitectes fem projectes, però sobretot els arquitectes, per anar bé, hem de fer obres i hem de fer les cases i les hem d'acabar i les hem de deixar en condicions. Ens trobem, segon aspecte, i és que tenim una administració pobra. I per tant, fa una cosa que a mi m'ha semblat bastant esgarrifosa, que diem el següent. Jo l'any 81, quan tenia 24 anys o 25, vaig fer el catàleg d'elements patrimonials de l'Ajuntament de Lleida, espais d'interès natural, espais urbanístics, etc etc. I vam catalogar, nosaltres anàvem catalogant, diríem, anàvem catalogant, i per tant el que anàvem fent és posar càrregues a propietaris. I aleshores, jo quan tenia 24 anys tenia molta empenta i moltes ganes de catalogar i de salvar patrimonis i cases modernistes i em semblava una cosa excel·lent amb els anys. El que he après és que trobo que hi ha ho he reflexionat en el sentit de trobo que hi ha un cert punt d'injustícia en què a un particular se li digui, miri, li farem un favor, li catalogarem aquest edifici, però a partir d'ara vostè estarà sotmès a tot tipus de tuteles, de convencions, no sé què, i quan ens vingui a demanar diners li direm, ai, és que de diners no en tenim. Per tant,
Jo crec que hi ha una reflexió que sempre hauríem d'anar fent, és que quan la societat vol afectar un patrimoni i amb un particular li diu, doncs mira, ara això no ho podrà tocar, no ho podrà tirar a terra, etcètera, etcètera, el bé, el que es guanya per tothom, és un bé social. I per tant jo crec que hi hauria d'haver un compromís de la societat, en aquest sentit a través de les seves administracions, perquè aquestes càrregues que origina el fet de declarar un bé patrimonial no vagi directament a les costelles dels particulars. Jo crec que això, amb mecanismes de cooperació i de coordinació, és superable, però com que tenim una administració pobra, penso que costarà, però com a mínim ho hauríem de tenir mirats. Perquè si no ens passa una cosa, que és la següent. Nosaltres som una gent, aquí ja ho sabeu, que som gent molt treballadora, i gent molt estudiosa, i gent de molta voluntat, i gent que no ens cansem mai, quasi mai, bueno, ja la prova està, no? Fins i tot encara que ens atonyinin, nosaltres hi tornem. Però, i per tant, tendim a generar un sistema de criteris sense límits. Cataloguem, ara això, ara allò, ara els esgrafiats, ara els estucats, ara les rajoles, ara aquest terra que no m'hi oposo, dic que és el que fem, però en aquests criteris sense límits hem de tenir molt hem de ser, jo crec, molt conscients de que els recursos que tenim sí que tenen límits i, per tant, algunes coses, alguns instruments, que jo crec que aquests els hauria de dotar l'administració, alguns instruments que relacionin criteris i recursos, estaria bé que de mica en mica s'hi anés treballant. Això és una cosa de cara al futur. Bueno, res més. Suposo que m'he allargat molt. Donar moltes gràcies a l'organització, a tots vosaltres per la vostra paciència i ja ho sabeu. Fins a l'altre. Et convidem a que et quedis. Si voleu pujar i fer una mica de debat als ponents que heu presentat els vostres casos, venir a la taula i poder fer un petit torn de preguntes, que segur que surt alguna important. Melitó, tu també. Sisplau. 5 minuts. Que Melitó, has tocat temes que donarien per 50 jornades. Sí, això són els anys. Vinga, doncs. D'escurçar, Puja, puja. He demanat la paraula, he demanat una cosa. Molt bé. Molt bé. Jo em voldria dirigir amb el senyor últim per al·lusions. Només voldria explicar que nosaltres aquí, els arqueòlegs, hem organitzat aquesta jornada convidant els arquitectes. Jo he participat moltes vegades al Congrés d'Història de la Construcció que es fa a Espanya. Jo, com a arqueòloga, sempre m'ha tingut molt ben valorada. Per tant, depèn del lloc, depèn d'aquí, hi ha arquitectes que valoren els arqueòlegs, mentre els arqueòlegs sempre valorem els arquitectes. Això no m'ha agradat gaire, em sembla que ja es nota. Bueno, puc contestar o no cal? He intentat expressar un estat de la qüestió que ve de la meva experiència limitada, naturalment, Però el que he dit, t'asseguro, diríem, que el que dic és veritat. Amb tot el meu exercici professional mai m'he trobat amb un arqueòleg que em vingués a demanar col·laboració, que vingués a demanar-me un treball pluridisciplinar. Dic això. I després he treballat amb molts arqueòlegs i he treballat amb arqueòlegs d'idees diverses i amb gent he tingut unes col·laboracions excel·lents. I em sembla que són persones que han adoptat un punt de vista que ajuda a tirar endavant els temes, van molt bé perquè quan a les obres sempre hi ha problemes i ells tenen una visió, diríem, bastant realista. Parlo de la discussió eterna de si hem de retirar 2 metres d'enderrocs amb pala o amb mètode arqueològic, parlo de coses d'aquestes. Per tant, jo no tinc, diríem, no tinc res a dir-hi, però sí que em fa l'efecte que és una qüestió sobre la qual crec jo que no he avançat suficientment. És a dir, m'he deixat una cosa de dir que potser ho hauria explicat millor. Nosaltres intentem fer equips pluridisciplinars a partir de formacions unidisciplinars. Des del meu punt de vista, en el futur, el que hauríem de fer és formacions multidisciplinars, perquè així em fa l'efecte que tots tindríem la possibilitat d'entendre el punt de vista de l'altre, cosa que no passa.
Per tant, el que hem demanat i el que hem treballat amb persones i amb agrupacions de les quals soc fundador és aquesta idea de dir ens hem de formar cada vegada millor perquè aquesta formació que hauria de, en certa manera, estar arreglada, jo crec que en aquestes alçades hauria d'estar arreglada per les institucions, o sigui, el patrimoni hauria d'estar en mans de persones que tinguessin una formació pluridisciplinar, multidisciplinar, que puguin parlar de tu a tu, això en aquests moments no existeix. Llavors, el fons del meu pensament és aquest, si m'he explicat malament i si t'has sentit ofesa, te'n demano mil excuses, però no era pas aquesta la voluntat. És la manera que a vegades parlo, que sóc així una mica com conyon, però no era pas aquesta la voluntat. Bona tarda. De les intervencions que hem sentit aquesta tarda, a mi m'ha mancat, no he entès, tot el tema de recerca arqueològica. O sigui, les intervencions que heu explicat aquesta tarda, hi ha algú que hagi fet recerca arqueològica, diguem-ne, quan feia les obres, paral·lelament a les obres, o us ha portat alguna cosa, el tema de la recerca arqueològica? I en aquest cas jo no soc arqueòleg, soc arquitecte. Vull dir, però no l'heu esmentat, diguem, d'aquest tema. No sé si existeix o no existeix. En el meu cas no m'hi vaig trobar. No està normalment, urbanísticament, els plans d'ordenació urbanística delimiten els jaciments arqueològics en tot el terme. En el meu cas no hi havia intervenció sobre un jaciment arqueològic. En el meu cas no hi ha hagut intervenció arqueològica. En el nostre cas sí, precisament amb l'assumpte Serra, no crec que fos la normativa, però per interès propi, per saber de quan datava la casa, a part dels documents que teníem, vam fer 3 mesos d'excavacions, juntament amb la Generalitat, 3 estudiants crec i l'assumpte Serra, i sí que ens va aportar molta informació. En el nostre cas tampoc, diguem-ne, no era una obra d'excavacions, sinó de reconstruir el que havia caigut i de conservar el que quedava, però doncs, en aquest sentit no hi havia intervencions que dius, ostres, sembla que per aquí, surt això, surt l'altre, sinó que era paret amunt, per dir-ho així. Sí, en el meu cas, en la casa que he explicat, no. Ara, en la finca, tinc un contacte constant amb arqueologia pel tema de dòlmens, per tot el tema, diguéssim, d'altres construccions. En aquesta casa em passa el mateix que amb ell, us ha sigut de paret amunt i no de paret avall. La majoria de masies estan assentades sobre de vestigis anteriors. Molts tenen vestigis romans i vestigis més antics. Llavors, el tema de la recerca arqueològica, en aquest cas, independentment de que la normativa ho digui o no, jo penso que és interessant. I és bàsica, diguem-ne, per entendre el que és la masia i coberts que puguin aparèixer, fonaments que puguin aparèixer, diguem-ne, als voltants. Jo diria que a nivell acadèmic sí, però a un propietari, si li dius, comença a excavar, quan el que vol és aixecar una ruïna, quasi bé li estàs posant més pes del que pot suportar. Llavors, en tot cas, hauria de ser juntament amb l'administració, d'alguna forma o altra. Que fos una... perquè sí que és un bé saber què hi ha a sota, no? Penso que també si no es toca allò de sota, com hem dit avui, si no s'escava, si ho deixem intacte, tampoc estàs fent cap mal, perquè és allà. El problema és quan perdem l'evidència. Jo sóc dels que penso que també seria l'administració que hauria de col·laborar amb un tant per cent important el tema d'estudi arqueològic. Per tant, amb el municipi que jo estic, doncs, l'Ajuntament aporta alguna cosa, l'administració de la Generalitat aporta alguna cosa i el propietari també aporta alguna cosa. Exacte. Està clar que vull dir que s'ha d'ajudar, però que l'estudi arqueològic jo penso que és bàsic per poder afrontar un projecte d'aquestes característiques.
Si no hi ha preguntes, un parell o tres de comentaris. Aquest matí m'ha quedat una cosa penjada quan he marxat d'aquí que no me'n recordava. La primera estava referida al tema de les energies renovables i vull preguntar, en principi, si aquests moments, és a dir, després de l'experiència a Espanya, de que tota la gent que va fer inversions importants a nivell eòliques i fotovoltaiques, etc., s'han quedat penjats amb, perquè el canvi de normatives de llavors ens ha deixat amb el cul a l'aire, per dir-ho així, aquests moments les possibilitats que hi hagin de ajuts o de tendències d'afavorir aquest tipus de coses en les masies o en aquest tipus d'edificacions de territori, de masia i territori, si n'hi ha alguna. Continuo i faig dos anotacions purament. A la senyora Belinda... Parris. Sí. Parris. Amà, Parris. Parris, jo mateix. I en Joan Botell, aquests moments, és a dir... Vostès han tocat moltes coses que són importantíssimes des del meu punt de vista i que aquests moments penso que són les bases importants. O sigui, primer de tot, la meva felicitació per la feina que han fet, per la forma com ho han explicat i per l'altra cosa, aquests moments, que és la de donar una visió, no diré bucòlica, sinó realista, que és patrimonial del país, del que representen aquests moments les cases de pagès o les edificacions d'aquestes. La recuperació la trobo fantàstica. En el cas del senyor Reixats, que després de veure la ruïna sobre la qual va treballar ha aconseguit que el poble s'aixequi, jo penso que aquest és un esforç que jo volia preguntar, però després el seu company arquitecte ja ha acabat de concretar que tot això és dir, va provocar una moguda dins del poble. Penso que aquests són els esforços importants. I quan es plantejaven temes com el senyor Botell, de dir quin és el futur que tinc que emprendre aquí per mantindre això, de cara a una sostenibilitat o de cara a una cosa que a mi em fa il·lusió, són preguntes que estan en l'aire i que jo no sé qui les pot contestar, sincerament. I l'altra cosa que també volia dir és que el tema de que al final el turisme rural es pot convertir, a part d'un projecte emotiu, sentimental i molt emotiu en molts aspectes, acaba sent un tema d'una professionalitat absoluta i la qüestió és aquests moments, una és la recuperació, que aquest matí s'han donat moltíssimes solucions, que he felicitat a tota la taula, tot i a tothom que ha treballat, perquè hi ha moltes coses que s'han respost a nivell de possibilitats, a la tarda s'han plantejat problemes i l'altra cosa que aquests moments jo voldria plantejar és de quina forma la gestió d'aquestes cases de turisme rural o d'aquestes cases de cara, en tot cas, aquest tipus de coses, han de perviure, perquè al final és només una pura professionalitat d'un senyor que és un hostaler o que és una persona que ja no té que veure ni amb pagès. Les cases de pagès abans anaven voltades d'un territori que donaven vida a el que era la masia en si mateixa perquè creava una estructura econòmica que feia una unitat, bestiar, camps, boscos, etc. Això ara que és almenys, a mesura que es van venguent cada casa de pagès per separat per construir turisme rural, això se'n va en orris, per tant el territori es converteix en un treball, en una eina de treball que estem veient els problemes que comporta, perquè teòricament uns i els que volen fer turisme rural, aquests almenys, van cadascú pel seu costat, i com es manté això? Són, a mi les preguntes se m'acumulen i les respostes les deixo en l'aire perquè tampoc pretenc que vostès me les vulguin contestar. Però, la primera de tot, felicitat a tota la gent que ha organitzat això d'aquí i l'altra a tots vostès que han participat avui per donar-nos de les seves visions i la seva realitat. Moltes gràcies. Hi ha un tema que has tocat, el senyor Castelló, que al començament de tot, si és que t'he entès bé, que hi ha una cosa que realment jo crec que no n'hem parlat poc, n'hem parlat individualment, d'aquí n'hem anat parlant, era el tema de l'electrificació. De l'electrificació, és un, això, a Catalunya, pitjor que això, no, jo no ho he vist mai. O sigui, perquè tingueu una idea, el Mas Cals, que és aquest que us he explicat, el projecte d'empalmar-me la xarxa, empalmar-me la xarxa em costa 700.000 euros. Quin pagès pot fer-ho, això? És que jo no entenc, no entenc que... I llavors, esclar, t'has d'espavilar des de l'any 79 que anem amb energies fotovoltaiques i totes les possibles i tal, però sempre et trobes
amb inferioritat de condicions. Que un de vosaltres que parlava dels 5 quilowatts, els 5 quilowatts és a casa, vull dir, això és exactament igual, sempre estem. I llavors també comporto, tal com ha explicat ell, una educació del client, perquè és clar, et ve un tio despreocupat de la ciutat i allà et deixa una jet oberta i unes llums enceses tota la nit i bona nit, tots han anat a l'aigua, per més explicació que hi hagi. Realment, tot ha evolucionat, perquè des de l'any 79 que vaig començar, doncs ara les coses estan millor en el sentit fotovoltaic, o sigui, les instal·lacions estan millor i tot està millor, però és una de les grans dificultats, perquè en cases aïllades realment necessites primer de tot educar el client, però ben educat, ben educat, ben educat, i després buscar doncs, les coses amb molta dificultat, només això. Sí. Voldria també aprofitar l'ocasió per reivindicar el concepte més des del punt de vista del patrimoni, del que significa el que és el patrimoni i el paisatge. O sigui, hem estat parlant, en el cas nostre, d'una idea de negoci, de que volem preservar uns valors per uns turistes que venen, que aprecien aquests valors, i avui en dia el concepte de patrimoni no se'ns acaba només a lo que és de l'edificació, de la masia, de l'església, del nucli, en el cas nostre de Santa Càndia, sinó que en aquests moments hem de treballar per anar més enllà i recuperar el concepte de patrimoni i paisatge en tot el que és el paisatge que ens envolta el nucli, que són les antigues feixes de vinya, les forts de calç, els antics camins, els antics marges. Tot això és també part del patrimoni a posar en valor, a recuperar, i que a més podríem dir que aquest és el que podríem dir, se'n diu paisatge ordinari, és un paisatge que no és el de alta muntanya que ningú ha tocat, sinó el paisatge humà que té una profunditat històrica i cultural que en el món mediterrani doncs ens és d'un valor incommensurable i que des del punt de vista econòmic del turisme és també una de les coses que més avui en dia es posen en valor. Per això doncs, hem de treballar per tota aquesta reordenació, recuperació i reordenació d'aquest patrimoni i paisatge i per la preservació dels boscos abandonats, que tant Joan Botell com jo doncs, estem també implicats des de fa temps amb aquests temes, perquè és realment el conjunt el que ens posa en valor a tot el territori. Sobre el que heu comentat dels ajuts que hi hagin amb temes d'energies alternatives, el que és l'ajut del líder, del projecte líder, i que pot anar per energies alternatives o per qualsevol altra inversió, però bàsicament, per exemple, jo m'he agafat en guany un ajut líder per ampliar la capacitat elèctrica de la casa. En quant a la relació entre pagesia i turisme, almenys a Colls de Cabra, on estem nosaltres, està molt, molt complementat. O sigui, les cases rurals moltes vegades ja també són pagesos, nosaltres tenim un ramat de vaques amb extensiu, i la majoria de petits turismes rurals són així. Els hotels dels pobles, hostals del poble, estan també molt connectats, perquè si ells mateixos no són pagesos, els seus cunyats ho són. Jo ho veig, en tot cas, com una cosa complementària. El que a mi em sabria greu és que la pagesia es deixés de banda, perquè penso que és forma part del puzzle, una part molt important, la principal, realment. A mi m'agradaria donar-li una mica una resposta a vostè, sobre la pregunta que fa entre la vinculació de la masia i el territori actual, més enllà de si és una casa rural o no. És a dir, ara jo el que he trobat a faltar, per exemple, aquí és un exemple de rehabilitació de masia que no fos un hotel o una casa rural. No? I m'agradaria fer menció d'un projecte del qual jo no soc autor, però en el qual he pogut treballar d'esquitllada, que ha sigut un projecte final de carrera a la Universitat d'Arquitectura del Vallès, que consisteix a la rehabilitació d'un poble, d'un poble que està a la serra del Cadí-Moixernó, al Parc Natural,
a través de la, diguem, el títol seria la retecnificació del medi rural, en aquest, que seria el projecte és a partir de les noves tecnologies a reincentivar la vida en aquest cas en un paratge de muntanya on actualment és, diguem que és molt difícil portar la vida de muntanya amb el ritme actual, no? És una mica difícil de compaginar. I a través d'aquest projecte de crear com un sistema econòmic que pugui que es pugui adaptar gràcies a les noves tecnologies al medi muntanyós i recuperar la vida de, en aquest cas d'aquest poble abandonat, no? Se n'han cansat. I el projecte era fabulós. A més, ha funcionat mentre ha funcionat. El problema que és d'un esforç moltes vegades superior al que la pròpia gent pot arribar. I això són experiències que s'han fet per recuperació, és a dir, amb integració de gent jove, gent que té ganes de que joves de verbejar, tota una sèrie de coses, sobretot d'entorns. És a dir, és tot un territori que es posa en valor, en tot cas, al voltant d'un projecte d'aquests. He conegut uns casos d'aquests i la veritat és que són, lamentablement, no sempre han tingut la resposta que utòpicament, al començament, se li havia aplicat. Jo penso que és qüestió de la gent que està, sobretot, quan vostè parlava de que en la seva joventut havia apropat, havia intentat fer algunes coses d'aquesta línia, vostè és molt més jove que nosaltres, jo penso que el que cal és seguir insistint perquè el relleu sempre ha d'existir. Gràcies. Sí? Algú més? A veure, s'ha dit, ho has comentat tu ara, el tema del paisatge. Jo crec que és molt important, sobretot amb el tema burocràtic, que si es poden arreglar més masies, sempre hem de pensar que quan hi ha una masia arreglada, l'entorn, sobretot immediat, s'arregla. Es restaura, es neteja, o si dona un ús que segur que estava abandonat. A part, si cada petita engruna que podem fer cadascú arreglant una masia o arreglant un petit entorn, segur que ajuda a que l'entorn tot sencer quedi arreglat. Perquè sempre parlem, sobretot a nivell rural, es parla molt dels incendis, dels boscos que estan bruts. Clar, per tot això ve, com sabem tots, de l'abandonament de la pagesia i de les masies. I si les masies estan arreglades, tots volem que tinguem l'entorn net. Només és que hauria... Ho dic sobretot perquè la burocràcia d'urbanisme, de totes les lleis de la masia, haurien de pensar també en això. I a part, molta gent aniria més a viure als llocs. Ja no només per fer turisme rural, sinó que si la gent i els joves poguessin accedir més fàcilment, clar, a un jove li planteges un projecte a 6 anys vista, encara que sigui jove, també desisteixes. És que al final no... o 3 anys vista, o els diners que suposa, clar, quan ets jove no tens diners, no... els bancs no et fan tant cas perquè no pots aportar res per seguretat. I això crec que és important, perquè al final petites engrunes que puguem fer tots, això tornarem a tenir l'entorn que havia existit fa 50 anys. Bueno, doncs si us sembla, donem per finalitzada la sessió d'avui. Moltes gràcies a tothom, als ponents, ha sigut molt interessant.